Bona nit. Segons una enquesta de la Unió Europea, més de la meitat de les dones europees ha estat objecte d'assetjament sexual. I en més d'un 30% dels casos era per part d'algú del seu entorn laboral. Tant l'assetjament sexual com l'assetjament laboral, així com l'escolar, presenten unes xifres que són bastant preocupants. I en la setmana en la que s'ha celebrat el Dia Internacional de l'Eliminació de la Violència de Gènere contra les Dones, ens preguntem, cada vegada hi ha més casos d'assetjament o és que surten més a la llum? Quin és el seu origen? Què és assetjament i què no és assetjament? I d'altra banda, com es detecta i combat l'assetjament escolar? Avui a Televisió Espanyola, a Catalunya, l'assetjament sexual, laboral i escolar. Per tant, parlem de l'abús de poder en general. Obrim fil. Samantha Villar, bona nit. Bona nit. Benvinguda de nou. Gràcies. Cada vegada hi ha més casos o es denuncia més? Què et sembla? Per mi cada vegada es denuncia més. També prenem consciència més, les primeres les dones, i també perdem una mica la por a denunciar-ho. Ni que sigui compartir-ho, ni que sigui dir, no, ja. No passem per aquí. En el lloc de treball, eh? És a dir, que així i tot hi ha dones que es troben en una situació de dir, de tenir por, naturalment. Ara parlarem de totes aquestes qüestions. Mm. De tenir por a denunciar. Parat de Déu, benvingut. Moltes gràcies. Gràcies. Aquestes acusacions que hi ha hagut últimament d'assetjament en la política catalana, realment cada un d'aquests casos ens sorprèn notablement. Jo diria que no sorprèn. Al contrari, la política s'assembla molt més a la societat del que nosaltres ens pensem. Sí. Els polítics s'assemblen més a nosaltres del que nosaltres ens pensem, sobretot en els nostres defectes, també en les nostres virtuts. El que passa és que els defectes criden més l'atenció. I després la política és un univers regit per les relacions de poder. I l'assetjament és una relació de poder on, vaja, definida sobretot per l'abús. I per tant, al contrari, a la política passen més coses de les que es diuen. És a dir, s'hi callen moltes coses. I també és bo que en l'univers de la política coneguem algunes coses que estan passant i també que critiquem els partits que hi ha molta doctrina progre, però després amaguen les vergonyes, escolta, com la vella democràcia cristiana. Sí, sí, de dir, suposo que s'ha entès tot. Ho arreglarem nosaltres. Exacte. Sílvia Tarragona, benvinguda, gràcies. Bona nit, gràcies a vostè. Estan clars els límits del que en l'esfera laboral, per exemple, és assetjament o no? Jo penso que no ho estan. Jo penso que no ho estan perquè quan qualsevol de nosaltres està treballant, el que intentem ser és no només un bon professional, sinó caure bé, entre cometes. No? I a vegades la fina línia que va de caure bé a tenir una certa intimitat, una certa privacitat, una certa relació de tu a tu amb la persona que és el nostre cap o la persona amb la que treballem, pot donar mals entesos. Així doncs que, com deia abans a Samantha, penso que les dones cada vegada estan denunciant més, però penso que hauríem de definir bé i delimitar bé el que significa un assetjament. Perquè per mi l'assetjament no és només un assetjament sexual. L'assetjament moral pot ser més perniciós, més dur, sí, sí, menys invisible i més estigmatitzador que el sexual. Perquè l'assetjament moral és no em caus bé, perquè no tens l'aspecte físic adequat, perquè no ets prou simpàtica, així doncs que no et dono feina. O perquè no em fas prou cas. O perquè no fas prou cas. I a partir d'ara et faré una mica el buit. Clar, o perquè no fas prou la pilota. Otger Ametller, el que coneixem és... Gràcies, per ser aquí, El que coneixem és només una petita part de tot l'assetjament que es produeix o... És una petita part. És una petita part perquè passar per aquest procés no és una cosa fàcil, denunciar i envalentonar-te, no? Quan precisament estàs en una situació jeràrquicament per sota, costa molt fer aquest salt, no? El tema de la credibilitat, el tema de si tens proves per demostrar-ho. Per tant, el que acabem veient és una petita part del que realment està passant. A vegades la gent, els companys de feina, diuen, home, no t'emmerdis, no n'hi ha per tant, potser, no? I depenent de quina situació tu vius, si tens unes necessitats econòmiques importants i no tens un suport social o familiar que et pot acollir, a vegades prefereixen canviar de feina, no?, que no pas fer el salt de denunciar una mateixa empresa i merdar-se en una situació molt complexa. De tot això parlarem en el decurs d'aquesta nit, de tota aquesta diferència d'assetjament a la feina, a l'escola, etcètera, etcètera. Anna Boada, sisplau. Bona nit, Xavi.
L'assetjament laboral o mobbing és l'agressió psicològica continuada cap a una persona, o bé per part dels seus companys, o bé per part del seu cap. Si l'agressió es fa en l'àmbit escolar, es coneix com a bullying. A Catalunya, l'any 2019, més de 28.400 dones van patir assetjament sexual o per raó de gènere a la feina. Segons el propi conseller de Treball i Afers Socials, aquestes dades són molt preocupants perquè l'assetjament és el resultat d'una masculinitat mal entesa, hi ha molts casos que no es denuncien, no existeix un perfil concret d'assetjador ni tampoc de víctima i es pot donar en qualsevol àmbit i nivell de responsabilitat. Es considera assetjament sexual qualsevol comportament verbal, no verbal o físic de naturalesa sexual que s'exerceix amb el propòsit o l'efecte d'atemptar contra la dignitat d'una persona, especialment si li crea un entorn intimidador, ofensiu o degradant. Un cas molt recent és el de l'exportaveu de Junts per Catalunya al Parlament, Eduard Pujol. El 26 d'octubre, el partit el va suspendre cautelarment de militància per investigar una suposada conducta que podria ser considerada assetjament sexual. De moment, es desconeix la identitat de la majoria de les víctimes i només una, la periodista Núria Casas, va afirmar públicament que fa més de 8 anys va ser assetjada fins a una desena d'ocasions per Eduard Pujol quan treballava a RAC105. Pujol ha negat les acusacions i ha anunciat querelles a través d'un comunicat. Aquest és l'últim d'una sèrie de casos d'assetjament que han esquitxat la política catalana. Per altra banda, el 2018, l'actriu Andrea Ros va denunciar via Facebook abús de poder per part del director del Teatre Lliure, Lluís Pasqual. Ros explicava que durant els assajos de l'obra El rei Lear, Pasqual l'havia escridassat, ridiculitzat i posat en evidència davant de tots, de manera impune, al·legant que era un geni. Cada cop hi ha més empreses que dediquen més temps i diners a desenvolupar protocols de prevenció, detecció i actuació de qualsevol tipus d'assetjament o abús en l'àmbit laboral, però què falla? Quin és el límit entre flirtejar i assetjar? Qui o què determina on és la fina línia vermella entre la confiança i l'abús? Tenim realment clar que no és no? Doncs totes aquestes preguntes i de tots aquests temes parlarem a partir d'aquest moment. Tenim Alba Alfagema, psicòloga experta en violència sexual. Gràcies per ser aquí. Moltes gràcies. I tenim Berta Canals, que és formadora en protocols d'assetjament sexual a empreses. Berta, en què consisteix la teva feina? Doncs justament en donar respostes a aquestes preguntes que s'estava formulant, no, l'Anna, que la gent comprengui que no és el mateix filtrejar que assetjar, però que aquesta línia tan fina existeix, sí, i no es pot passar. I això, per exemple, jo tinc una empresa i et dic, sisplau, assessora'm, com organitzem això? Què se'ls ha de dir a la gent? El que poden fer i el que no poden fer, imagino. Abans de res, el que per mi és més important és comprendre la cultura organitzacional de l'empresa. Sí. No totes les empreses són iguals i la cultura és el que pot marcar molt que en aquell espai es donin casos d'assetjament sexual o no. I per mi és bàsic entrar en la cultura, entendre, respirar aquella cultura, veure, per exemple, no? I és un exemple, sí, com els sopars de Nadal es fan, què es demana que es facin, com acaben els sopars, si es fan en un hotel o no, tota aquesta mena de bullicios, no? Però també... Després parlarem de tot això i us preguntarem coses concretes del que és o no l'assetjament, eh? Sí. Perquè a vegades no està del tot clar. És a dir, algú pot lligar a les empreses o no? Hi ha empreses que diuen que no es pot lligar? Pregunto. Sí, n'hi ha empreses que diuen que no es pot lligar, però és una cosa bastant tonta dir-ho. Diguem que es fa, igualment es fa. Sí, ja. Sobretot als Estats Units està molt controlat. És molt americà, això, de dir, no, sí, es poden establir no es relacions pot amb la gent de la feina. Sí. Clar, això és molt, molt difícil de controlar. Sí, des del meu punt de vista tampoc ajuda, eh? Però bueno. No. Alba, realment, la masculinitat està darrere, m'imagino, dels principals assetjaments, d'una forma categòrica i claríssima. Però també és perquè els homes, majoritàriament, tenen càrrecs directius i tenen càrrecs de poder. Però la pregunta és, les dones que van adquirint poder també poden convertir-se elles en assetjadores o és purament
la masculinitat. Són els homes. Quan començava el programa heu dit aquelles dades, que crec que són bastant impactants i que ens diuen que una de cada dues dones ha patit assetjament sexual. Sí, és molt, eh? És moltíssim. I a més el problema és que, per exemple, a mesura que ens trobem amb dones amb més nivell de professionalització, del 50 passem un 75%. I aquelles dones que estan en una situació de més vulnerabilitat, per exemple, que treballen en tota aquesta economia informal submergida, els nivells d'assetjament es disparen en quasi un 100%. Per tant, estem parlant d'un problema estructural que té a veure el que tu dius. Evidentment, el que exerceix són aquests homes, però aquests homes que responen a aquesta masculinitat d'aquest model de desigualtat que es diu el patriarcat. I, per tant, tu com a home t'eduquen amb uns privilegis, per tant, d'alguna forma, saps que si neixes home tens aquest avantatge i, per tant, utilitzes aquest poder. I què passa? Que en la feina és un espai on es gestiona molt de poder i, per tant, és molt senzill que si tu veus, perquè, a més, el que heu comentat també al principi, els nivells de denúncia en temes d'assetjament sexual són baixíssims, però baixíssims. O sigui, de fet, ara ha sortit la macroenquesta que diu que en temes de violències sexuals només es denuncia un 8%. De violència sexual? Assetjament sexual i de violència sexual. Perquè en una empresa també pot haver-hi violència sexual? Evidentment, sí. Quina és la diferència entre assetjament i violència sexual? L'assetjament sexual, tal com està indicant el Parlament Europeu, és una forma de violència sexual. O sigui, hem d'entendre que la violència sexual seria com el gran paraigua. I aquí dintre ens trobem l'abús sexual, l'assetjament sexual. L'assetjament sexual per nosaltres ens va bé perquè col·lectivament hem decidit què és el que passa a les empreses. I, per tant, de l'assetjament sexual, els comentaris, insinuacions, invitar insistentment, començar-te a tocar, d'alguna forma, aquest flirteig que tu... Perdona, per ser assetjador cal ser jefe? No. A cap o no? O un company també ho pot ser? Evidentment. Hi ha diferents tipus d'assetjament. Hi ha el vertical, que seria per part del cap, contra una persona, contra una dona que realment està, que depèn d'ell. Que això és un agravant, m'imagino, no? Clar, evidentment, això encara et dona més poder, però el que ens trobem molt són aquestes relacions que, pel que fa al rol dintre de l'empresa, estem al mateix nivell, però que tu com a home estàs assetjant, estàs utilitzant aquest poder. I, a més, és un poder que també no hem d'oblidar, està refrendat per molts altres homes que històricament sempre s'han comportat així. I algú de vosaltres també ho comentava al principi. Primer, ens costa identificar-ho a les dones i també ens costa molt trencar el silenci, perquè trencar el silenci pagues un preu molt elevat. És que ha estat una estratègia de supervivència per les dones. Hem normalitzat durant tota la vida aquestes accions, aquests assetjaments que t'has anat trobant, t'ho has tirat a l'esquena i fins i tot, jo recordo amb la mare o tal, dir, va, no li donis importància. Aquestes coses ja saps com són els homes. És així. Ja està. I era la nostra estratègia de supervivència per poder tenir la nostra independència econòmica, per tenir la teva tranquil·litat mental, per poder desenvolupar-te amb normalitat. El no és no, està clar o no està tan clar? És que és una qüestió d'educació, per mi. Vull dir. Però aviam, una qüestió d'educació, però és una qüestió de que quan tu dius no, sigui que no. Sí, però en moltes ocasions no podem ni dir no. O sigui, hem d'entendre que en qualsevol àmbit de la nostra vida tothom té molt clar que no vol dir no, però amb el tema sexual hem de fer campanyes per explicar a la gent que no vol dir no. Això ja és el nivell P3, com si diguéssim, d'aprenentatge social del com són les relacions sexuals. Però hi ha com un gran silenci que en moltes ocasions jo no puc dir que no, perquè si dic que no, sé que probablement puc perdre la feina i, per tant, el que faig és intentar apartar-me, intentar d'alguna forma esquivar. I, per tant, el silenci encara no l'entenem. Pensem que el consentiment està construït i tu, si no ho vols, m'ho has de dir, perquè jo entenc que tu segur que vols. I hem de començar a entendre que el consentiment s'ha de construir. Clar, però per això deia abans això d'una qüestió d'educació. És a dir, abans, quan estàveu dient que les empreses expliqueu com s'han de comportar, això és una qüestió d'educació ancestral. Vull dir, hi ha una qüestió de saber fins on podem arribar, del que ens ve de gust fer i del que no ens ve de gust fer. Jo fa molts anys que estic treballant als mitjans de comunicació i, afortunadament, mai m'he trobat en una circumstància d'aquestes característiques. Per mi, hi ha unes situacions. Però l'educació és molt important. Cal educar les persones, cal educar els homes i cal educar també a les dones en que els homes tenen uns estris molt concrets de comportament a l'hora d'intentar fer servir el seu poder per assetjar i que les dones també han de rebre aquest assetjament d'una altra manera. Sempre que es diu educar, a mi m'agafa molta mandra. Per què? Us ho dic perquè sí, perquè què vol dir que ens han d'educar? Home, perquè les coses ens han d'educar. Ja ho sé, ja ho sé, ja ho sé. Ja ho sé que hi ha molt poca solta que considera que té tot el dret
a donar les passes que siguin en la direcció. Però si ho veuen a casa, Xavier, si tu a casa ja tens algú que no marca els límits, i si tu has viscut a casa amb un pare que mai s'ha aixecat a fer el sopar, que mai s'ha aixecat a desparar la taula, tu ja penses que ets el rei del mambo, i com ets el rei del mambo a casa, actues com el rei del mambo a l'empresa. I l'altre ser assetjador, eh? Però és que a vegades el masclisme comença l'assetjador i l'assetjador comença amb el masclisme. Més enllà de com... Jo diria, sempre que fem un debat sobre això, i és bo, perquè els límits de la moral sempre són complicats d'escatir i és molt difícil, abans tu deies què anomenem assetjament i què no, jo crec que el primer, abans de... Hem de començar per les coses més senzilles, que en filosofia això ens va molt bé, i és per escoltar, abans d'educar, abans de tipificar això és això, això és... I jo, davant d'aquestes situacions d'assetjament, abans de tipificar, sempre escolto les víctimes. És a dir, per això crec que és tan important, coses com les que han fet la Núria Casas o la que va fer abans l'actriu que heu citat, l'Andrea Ross, amb el Lluís Pasqual. És a dir, jo no sé i puc no saber quin tipus d'assetjament estan parlant aquestes dones. El que sí que sé és que s'està parlant d'una conducta normalitzada que gairebé sempre, o amb un tant percent altíssim, hem perpetrat els homes contra les dones, i no contra els homes o contra els companys de treball o contra els animals, i que aquesta tendència antropològica és lesiva. I això està malament. És a dir, jo començo per aquí. Després farem totes les esmenes que es vulgui, però justament quan aquestes professions... Perdona, avui estic jo molt obtús. Què vols dir? Et vull dir que abans de tipificar, el primer que hem de fer és escoltar. Perquè quan escoltem, que una persona, per exemple, una persona ens pot dir... Nosaltres, per exemple, quan pensem en l'assetjament sexual, pensem en l'assetjament de tota la vida, en tocar algú, en, diguéssim, en violentar algú físicament. Abans la Sílvia ho deia molt bé. O físicament o moralment, només. Per això ho dic. Per exemple, la Núria Casas va explicar com, per exemple, el seu assetjador a vegades operava amb la mirada o operava amb tàctiques de vexació professional. I aquestes coses, primer, les hem de veure, també per veure si les hem perpetrat nosaltres, perquè no ens ajudem. El que diu el Bernat, perdoneu, és importantíssim, perquè jo crec que històricament és el que ens ha faltat en aquesta societat, escoltar a les dones que patien aquestes situacions. Però és que des del sistema judicial, des de les organitzacions, entenent el que és l'assetjament, perquè qui millor el pot entendre que qui l'està passant, qui millor te'l pot explicar. I per tant, el que diu el Bernat és molt important, perquè en moltes ocasions és una mirada, és determinades actituds que són molt sutils. Hi ha homes que en aquest precís moment de la conversa, en aquest precís moment de la conversa hi ha un tòpic, i és que les dones, Berta, no sou prou taxatives. Sí, però... Aquest raonament és el raonament masclista per excel·lència. Totalment. Heu de ser més taxatives perquè és que si no... Ho hem de deixar més claret perquè, pobret, sou tontos i no us n'adoneu. Però un noi és prou taxatiu. No vull tenir res amb tu. A mi m'agradaria... Jo diria que els homes no els toquem tant i són igual de taxatius. Oi que els homes tu no els toques? Sempre... I els homes també deuen ser igual de poc taxatius, no? Però acostumen a haver-hi més casos d'homes que toquen a dones. I també hem de pensar per què, no? Aquesta és la qüestió. Estic sent irònic, eh? Clar, clar. Com és que les dones, amb certa habitud, ens deixem dir certes coses, ens deixem fer certes coses, ens deixem col·locar en un espai de certa debilitat, fragilitat, i els homes, normalment, no. I aquí és justament el que deia l'Alba, és aquesta estructura patriarcal que és tan sutil i tan transparent i tan innocentment col·locada en cada una de les peces de la societat que realment no es veu ni es percep. I això és el que fa que l'home es cregui en el poder de i la dona es cregui en el deure de. I això és, diguem, inconscient. Això no és conscient, òbviament. Això és inconscient. I això forma part de la perpetuació de l'assetjament sexual i de les violències masclistes. Si no, no tindrien sentit. Diríem no, ja estàs acabat. I per dir no també és estar en una certa posició de privilegi. És el que us deia, no tothom pot dir no. I per tant, la responsabilitat de patir l'assetjament no està en aquella que et diu no. Està en el que realment no identifica que la persona que està al davant no desitja aquella situació. I el que comentaves és molt interessant, perquè les dones des de ben petites, jo sempre ho dic,
dic. Ens obliguen a renunciar, per exemple, a la capacitat de ser assertives. L'assertivitat és una habilitat que s'aprèn, i el dir no, el posar límits. Però és que nosaltres, des de ben petites, ens diuen perseu una bona nena, has d'acceptar, les nenes no diuen que no, les nenes... I, per tant, ja van construint uns rols de gènere en els que tu cada cop et sents més limitat també amb la capacitat de posar límits. Berta, com, per exemple, uns supermercats, una cadena de supermercat, per exemple, com aconselles? Què els hi dius? Què poden fer i què no poden fer? En el cas de la formació que vam fer... Perdona'm, la formació la fas tant a homes com a dones, imagina. Evidentment. Naturalment. A tothom. Escolta a tothom, atentament. A tothom. Sí, des de dalt fins a baix. Sí. És a dir, justament una de les coses que hi ha és l'assetjament vertical, però no només és l'únic que hi ha. En aquests casos en què hi ha atenció al públic, també els clients poden assetjar. Perdona que et complicaré una mica l'existència. Sí, bueno. Segurament hi ha algun moment en què algú et pregunta què es pot fer, doncs. No? Passa això? Sí. És a dir, es pot... Ara no podrem ni dir que una persona va bonica, o que ens sembla bonica, o la invitem a sopar. Sí, això es pot fer, òbviament, és que no perdem el nord. Això es pot fer. Ara bé, tothom sap, quan va pel carrer o quan parla amb algú, si allà està havent-hi un tipus de relació o s'està establint un altre tipus de relació. I a més hi ha una cosa que és el poder. Aquest poder que s'exerceix invisiblement, però que no tens dubte que la persona que està allà o que t'està entrevistant o que està en un càrrec superior t'està dient alguna cosa, hi ha una dosi de poder tan gran que és com si els homes anessin així. I no us n'adoneu, no?, els homes, perquè ho porteu molt integrat, igual que les dones no ens adonem que ens col·loquem en aquesta posició d'acceptació d'això i de subordinació pel manual que ens donen quan naixem. Parlarem de tot això. Per això també hem de parlar més profundament. I hem de parlar dels manuals, perquè potser és el manual el que està equivocat. Està fatal. I jo crec que les dones el que han de començar és a exercir el poder. Perquè el món s'hi ve a manar i a obeir, en general. Perquè ja fa temps que ens afaitem, eh? Les dones que tinguin poder i siguin directives... És molt important. I diners, moltíssimes. És a dir, també fan assetjament. Moltíssimes n'hi ha. Cada vegada més. Aquest és un camí de doble via. I ministres i gent que té molt poder. Però, Xavier, aquest és un camí de doble via. Les dones també practiquen algun tipus d'assetjament o no? Sí, clar que sí. És allò que he dit al principi. O és bàsicament masculí. No, però és que no podem oblidar que estem en una societat patriarcal. Per tant, si jo entro a les esferes de poder, si vull exercir un altre tipus de poder, perquè, per exemple, el feminisme ens diu que les dones hem d'incorporar-nos en la política per aprendre a fer les coses d'una altra perspectiva. Hi ha dones que accedeixen al poder i reprodueixen, evidentment, dinàmiques que tenen a veure amb aquests rols més d'assetjament. Però normalment no són aquest assetjament sexual. Estem parlant d'un altre component. Amb el tema del privilegi, no? En el sentit que, amb els privilegis que un té com a home i, a més, com a cap. Clar, actualment, en aquesta societat, si volem arribar a una igualtat, els homes hauríem de renunciar a aquests privilegis. I renunciar a un privilegi costa molt. Però penso que la gent pot fer la vida impossible en un petit lloc de treball, tant si és un home... Si es troba amenaçat a la seva feina... No, però no és el mateix, Xavier. No, perquè no és veritat. Si una dona et vol fer la vida impossible en una... Però és que insisteixo en empreses petites, aquest component de tota la vida, aquest component d'una qüestió cultural de tota la vida, està molt assumida per la gent que ha assumit el poder, que històricament han estat els homes. Sí que és veritat que puntualment una dona pot actuar d'aquesta manera, però hi ha una manera de fer que jo crec que ni els propis homes a vegades se n'han adonat, i ara t'explicaré jo un cas que m'he trobat, i me'l vaig trobar en aquesta casa. En aquesta casa, quan jo treballava fa 15 anys, amb una persona que ja no hi és, i ara ho puc explicar. Era un superior meu, i un dia jo estava a la redacció, i passo pel meu costat i em diu «Morena, tienes la matrícula muy baja», mirant-me el cul. ¿Vale? Això què és? Jo, soc una tia amb personalitat forta, tal, i vaig dir «Anda, pues tu no sé què», ni me'n recordo que li vaig respondre. Però no és una actitud, i segurament aquesta persona no ho va fer amb una actitud de violentar-me sexualment, però és una qüestió que sempre ho hem fet, que no passa res. De poderio. Home, i això és inacceptable. Permeteu-me un moment, perquè tenim l'Anna Boadas amb un testimoni. Amb un testimoni molt colpidor. Montse, bona nit. Benvinguda. En primer lloc, gràcies per venir, per acompanyar-nos i per explicar el que estàs a punt d'explicar, que no és fàcil. Tu has denunciat, situem els espectadors, has denunciat que durant 4 anys has patit assetjament per part de l'encarregat de la neteja de la feina on treballes, entorn de nit.
Aquest matís potser també és important. Què et feia aquest senyor? Bueno, jo treballo amb un escorxador. Aquest senyor treballava a Polit, llavors era Polit, Tixer Sumin, ara és TGT+, era encarregat de la neteja, i aquest senyor, doncs, bueno, quan jo estic en un laboratori i quan acaba la matança, que has de fer l'hora i mitja, li demanava productes per netejar i per desinfectar. La meva sorpresa va ser que un dia em diu dame un beso. O sigui, tu li demanes, és un exemple d'un cas d'un dia qualsevol. Un dia qualsevol, jo li demano. El tema està que jo en aquella època tenia un conflicte amb l'empresa per temes laborals i bueno, va aprofitar, suposo, com jo estava en aquell moment a l'empresa, no? I li demano el producte i la meva sorpresa és que em diu, dame un beso. I digo, perdona? Digo, te estoy pidiendo producto de limpieza. Digo, me das un beso y te voy a follar. Y si no te dejas follar vas a ir a la puta calle. Jo vaig quedar-me flipant i dic, oye, yo vengo a trabajar y solo te estoy pidiendo un producto de limpieza, nada más, así que tráemelo y punto y pelota, ¿no? I em va dir, pues tarde o temprano te follaré o irás a la puta calle. Diu, porque yo tengo mucho poder y a mí me van a creer y como estás tú con la situación que tienes ahora, pues nadie te va a creer. I això, a partir d'aquest moment, va ser una constant? I llavors, a partir d'aquest moment, va ser constant, entrava al laboratori, aleshores hi havia una porta, entrava al laboratori, un dia diu, ¿qué tetas? Flas, manos en las tetas. O sigui, et feia tocaments. Sí, jo, evidentment, batallava i fins que li vaig dir, esto lo va a saber la empresa. I em va dir, como digas algo, eres atente a las consecuencias. I a partir d'aquí, bueno, era... Era una constant. Explica'm alguna altra situació que has viscut, perquè els espectadors ho entenguin. Jo un dia m'estava dutxant, allà al laboratori hi ha el vestuari de veterinaris, jo en aquella època em canviava allà, m'estava dutxant, i va entrar a dir, ara mismo te follo. Y si no te fui ahora, vas a la calle mañana mismo, a la puta calle mañana mismo. Quan aquest assetjador actuava, estàveu sols? Sí, clar. Entenc que era torn de nit i no hi havia ningú més com a testimoni, no? No, perquè els veterinaris, fins que tu no acabes la mostra, ells no venen a mirar-la, per tant, estàvem sols. L'únic que quan jo ja plegava i sortia, carregada de gènere... Entenc amb les bosses d'escombraria a les dues mans. No, amb les bosses de carn, que eren carn. De carn, d'acord. Palmada en el culo i todo su... sus compañeros se reían. Llavors, bueno, em va començar a seguir a casa i un dia que jo soc la presidenta del comitè d'empresa, jo signo uns papers, me'l vaig deixar a l'armari del laboratori, no m'agrada deixar-me papers a l'empresa, que només em corresponen a mi i a ella, i vaig tornar i sento que li diu a la meva companya denunciant, dame un beso, és una senyora de 60 anys. I aquesta senyora li diu, perdona, que me des un beso i te dejes follar. És a dir, que repeteix el mateix tipus d'actuacions amb altres companyes de la feina, per tant, no ets l'única... No, n'hi ha 15. 15 persones assetjades a la mateixa empresa. Perdó, i vau presentar denúncia? Sí, el que passa que denúncia només n'hem presentat dues, perquè l'altra companya, quan es va fer la denúncia interna, la seva filla treballa a l'empresa de neteja, va fer la denúncia interna i a l'hora d'anar a Mossos va decidir que no. Quan feia la denúncia, l'empresa com reacciona? L'empresa en principi molt bé, l'empresa ens posa en guarda de seguretat, el fan fora i en principi sembla que tot pinta molt bé. Ens posen un guarda de seguretat, llavors a mi em deixen entrar al cotxe per no haver de caminar altes hores de la nit, però amb ella no, dic, si ella no entra al cotxe, jo tampoc. L'empresa em demana per què no l'entro i dic, perquè tan víctima és ella com jo. I llavors li deixen entrar al cotxe. La meva sorpresa és que ara fa un mes un guarda de seguretat, que hi ha una garita de seguretat, que és un xupacuelgas, i perdoneu l'expressió, es va posar a escridassar-la i a dir-li tu no entres massa al cotxe.
I llavors vaig dir, si tu no l'entres, jo tampoc. Aquí som les dues víctimes igual. Tu entenc que has tornat a treballar o fins ara ho feies. Ens ho van donar. El suposat assetjador continua treballant a la mateixa feina? Us veieu les cares? No, no. Ell no treballa a l'empresa, però hi té la seva camarilla i continua manant a la camarilla, des de fora. Perquè té còmplices. Exacte, hi té el cunyat. O gent que li riu les gràcies. Eh? Gent que li riu les gràcies i el protegeix. I el protegeix. Montse, hi havia companyes o companys teus de feina que deien... No t'emmerdis? En part de dir-me no t'emmerdis, em deien... Puta, cal igual t'agradaria que et follessin. Jo quan em van cridar... Però qui et va dir això? Algun company. Però escolti, això que... Però escolta'm... Però això que està dient és gairebé de l'època de... No sé, és que és incomprensible. Vostè està parlant d'aquests còmplices. No, és d'aquesta època. Sí, sí, és una cosa que passa cada dia, ho sabem, però és... Ara, que un company de feina et digui... que et passi això i que et digui que ets, a més, que ets puta... Com es diu? Xavier, perdona un moment. Sí. I perdoneu, eh? Jo, si he trigat 4 anys, és perquè jo farà 25 anys que estic esfossa. I jo ja fa uns anys ja vaig tenir un intent de violació, com ho vulgueu dir. Jo donava roba als treballadors, un encarregat que aleshores hi havia va dir, dile a la rubia que te dé un mono, que llavors anàvem amb mono, i arriba te la folles. I jo li vaig dir, jo ara tinc feina, que li pugis a dalt i que li donguis. Pujo a dalt, i en aquella època, ara tot s'ha modificat, era un passillo que entraves així, havies de fer així, i aquí hi havia les estanteries. La meva sorpresa és que quan vaig agafar el mono, aquesta persona se'm tira a sobre, i la meva sort, soc petita però soc valenta, el vaig poder treure de sobre, i la meva sorpresa, senyors i senyores, és que quan ho vaig dir l'encarregat general, l'únic que em vaig haver d'escoltar és desgraciada, encara t'agradaria que et follessin. Si he hagut de callar 4 anys és perquè estic amenaçada de mort jo, la meva família, les meves netes... Qui t'amenaça de mort? Ell mateix. I al juny... El que van fer fora. El que van fer fora. I al juny em vaig armar de valor, que a mi tot això m'ha costat una malaltia. De fet, continuo estant malalta, però bé, ja ho aniré superant, perquè jo no dormo, jo tinc moltes pesadilles, jo somio que em maten a la meva família, i evidentment... Això em dona unes puges i baixades de pressió impressionants, el fet ja de no dormir. I l'última vegada que jo vaig tenir una topada amb aquesta persona va ser quan em va seguir fins a casa i li vaig dir, et tinc gravat, que no tinc res, ojalà ho hagués tingut, et tinc gravat i ho passaré a l'empresa. I em va dir, com me digas algo, ahora sí que te mato. Tens por? No ho demostro, però sí. Jo vaig amb el cotxe quan plego l'hora que plego i vaig controlant tots els retrovisors i si em dóna la sensació que em segueixen, dono voltes per Manlleu. I la teva família com ho viu? La meva família se n'ha enterat ara. De fet, jo vaig tenir una xerrada l'altre dia amb la meva neta, les meves filles, evidentment, em donen tot el recolzament. Jo no podia dir res perquè tinc el meu marit molt malalt i, evidentment, no volia posar por a les meves filles. Això és veritat. Llavors, em van dir que per què no ho deia. Quan t'amenacen a la família, quan veus que l'empresa, entre cometes, et dona recolzament, però que un cop ha passat això els dius que tot continua igual, que a la senyora que ha denunciat l'altra meva companya li estan tirant les bessures a terra, els seus propis companys i les nòvies que diuen que són d'aquest agressor. O sigui, a la teva companya també li han fet molt. El clima és d'una... Perdona. El clima és d'una adversitat extraordinària. A la meva companya ja m'he escoltat... Dijous passat vam tenir una reunió amb CGT+, ella i el nostre... Sí, sí. Està molt bé. Està molt bé que ens ho expliquis, Montse. Està molt bé i t'agraïm molt que hagis estat amb nosaltres. Perquè a vegades, quan diem, els tios diem, atzagaiades, com que no està clar la línia que diferencia intentar lligar i l'assetjament laboral... Això són delinqüents. No, no, però aquesta línia... Jo crec que la línia està claríssima. És a dir, quan nosaltres estem seduint, quan estem jugant, podem arribar a pensar que un no és un sí, o que un sí és un potser,
Però sabem claríssimament que estem... Home, no, jo no, jo ni lligant. Però que estem en... Sí, home, que estem en un cas... Ja no estava lligant. És el que t'estic... No, no. Perdoneu! No, que va la frase. Per això dic que cal escoltar aquestes històries. Cal escoltar i estar tranquil. És a dir, hi ha certs moments on ajuda i on la moral, per dir-ho així, la posem en suspensió. Això estem parlant d'un cas d'assetjament claríssim, que ha de tenir una resposta penal, que a més, Montse, jo crec que ets molt valenta per explicar-nos-ho, que a més, has explicat una cosa molt interessant, i és que a vegades aquest tipus d'històries fa molta més por explicar-les a un net que no pas a una tele, perquè tens una relació molt més íntima amb aquesta persona i perquè potser et fa vergonya. Jo crec que això és un punt que la psicologia l'estudia i no és una cosa estranya, perquè a vegades penses com ho dius a la televisió i no li dius al teu marit. Doncs a vegades et fa més por justament perquè t'afecta la reacció de l'altre. I després una cosa que has dit que em sembla molt important. Per això a l'inici de la meva intervenció parlava de què és tan important escoltar sempre les víctimes, que és que l'assetjament no funciona sense una camarilla. És a dir, mai no és individualitzat. Sempre hi ha còmplices. Però una camarilla que fa silenci. És a dir, ell l'amenaça d'una manera impresentable, no només des d'un punt de vista moral, sinó sobretot des d'un punt de vista físic, i té un grup de persones que l'acompanyen. Físic i moral. Sí, Xavier, però... La por és total. Les amenaces poden ser unes amenaces morals i poden ser després una amenaça física de seguir-la a casa, d'amenaçar-la amb que ella tingui una poca seguretat a la seva vida. Però hi ha una camarilla al costat que fa silenci. Però és que això... Doncs és una qüestió d'educació, malgrat m'agafeu mania, és una qüestió d'educació. Això de l'educació que ja ha sortit... L'Alba vol dir alguna cosa. Però clar, jo crec que és importantíssim tenir clar que aquestes violències són estructurals per això, perquè hi ha tot un entorn que silencia, i el silenci reforça les accions d'aquests assetjadors. I a més hi ha un altre tema que has posat que per mi és clau, que a més hem pogut veure com afecta això, i que és importantíssim que hagis explicat aquestes afectacions que tens a nivell psicològic. Per què? Perquè tot això ens n'oblidem, i recuperar-nos d'un procés d'assetjament és molt, molt, molt dolorós. I més si la societat, a més, t'assenyala com una víctima en el sentit que et carrega les espatlles un sentiment de culpabilitat i un sentiment de vergonya. I això és una cosa que com a societat ens està fent de mirall, entenent que estem fracassant absolutament, perquè les dones que mantenen el silenci és perquè realment no es senten acompanyades. No, hi ha un tema que és espantós, que és el de les companyes o els companys que diuen escolta, deixo estar. Hauries d'estar contenta. Alguna cosa... No ho has entès bé. És a dir, com si la víctima es convertís en el verduc, una bestiesa d'aquestes. És responsable. Això dèiem abans. Com si van provocant. Van provocant. No, perdona, és que clar, aquest va provocant a mi sempre m'ha fet gràcia, com si una dona no pogués anar vestida sexy. A veure, nosaltres fóssim uns animals. Les gràcies de la minifalda i tot allò. Exacte. Montse Castanyer. T'agraïm molt que hagi estat amb nosaltres. Jo, si em permeteu... Sí. Jo m'indigno molt amb l'advocat de l'assetjador, perquè jo soc delegada i presidenta del comitè, i soc delegada del sindicat COS, i l'assetjador és de Comissions Obreres. El seu advocat ho vol fer passar com una lluita sindical. Jo només li vull dir a aquest senyor que no sé si té dona, no sé si té filles, no sé si té mare, no sé si té germanes, però si li passés a elles, què faria? Ho faria passar com una lluita sindical, que em perdoni, però malgrat o no, és assetjament i és violència masclista. I tant. I llavors dir-los als jutges, que treuen aquestes sentències tan fenomenals, com va ser la de la Manada, que gràcies a ella van sortir més... I perdoneu que m'enfadi, però és que... No, no t'hem de perdonar. És un tema que m'enfada. És que la gent de dreta està enfadada. Van treure aquesta sentència tan escarosa que els van donar en aquesta Manada, que gràcies a ella van sortir més manades, que aquestes dones violades les han matat en vida... Si tenen germanes, si tenen mares, si tenen filles, si tenen dona, que pensin que tots els homes, i sobretot els assetjadors i els mals tractadors, venen i són parits d'una dona, i que els hi han de tenir respecte. Queda clar, Montse Castanyer. Gràcies. I que la meva companya... Et prego... No, no, ja acabo. I que la meva companya està... super, li fan bullying perquè plegui, perquè retiri la denúncia. Que sàpiguen
que no la retirarem, i que jo fa 25 anys que som a l'empresa, si la fan fora amb ella, em fan fora amb mi, ja ho lluitarem. Gràcies. I agraïu-vos a vosaltres per donar veu a totes les dones, perquè això no és només per mi, ni per la meva companya, és per totes les dones de tot el món, les immigrants, i ens falten les mortes, que també és un homenatge a elles. Gràcies. Montse Castanyer, gràcies. Això que ara ha dit la Montse dels immigrants és tema a part, però l'assetjament en el que es troben les dones, que milers de quilòmetres per l'Àfrica, quan arriben amb aquelles pateres, el que hem passat, les situacions brutals amb les que es troben les dones... Societats que no tenen ni la capacitat d'expressar-ho en paraules. Mira, ara potser serà ridícul després del que acabem d'escoltar i de tot plegat, però m'agrada una companya de feina i la vull convidar a un cafè. Què? És o no és? Convida-la, sí, tu convida-la. Si em diu que no la primera, la puc convidar una altra vegada o no? Sí, jo penso que aquí tots sabem i totes sabem una mica de què estem parlant. És que si no dona la sensació que les dones necessitem estar tutelades. I si a mi el senyor Cerdà em convida a fer un cafè, jo aniré a fer un cafè amb el senyor Cerdà. I si no tinc ganes de fer un cafè amb el senyor Cerdà, li diré que no. Però també hem de tenir en compte, i perdona, que hi ha una expressió castellana que a mi m'agrada molt, que és el libre albedrío, que fa que una dona pugui saber si aquell cafè, com deia abans l'Alba, és un cafè i només un cafè perquè és amb algú que començo a conèixer o és alguna cosa més. Però aquí hi ha una perversió. Sé que sembla pesada, però és context i educació. L'educació... Ho dic perquè ha sortit tres vegades el tema de l'educació i l'educació... És un tema molt emocional, en el sentit que l'empatia, l'assertivitat... Hi ha una sèrie de conceptes que han anat sortint aquí i que són primordials. Un assetjador, per exemple, d'empatia en té ben poca. I és una cosa que sí que és una cosa que s'ensenya i que s'aprèn i que s'experimenta. I el que estem parlant d'aquí, que és un comportament, que és l'assetjament, és un comportament, és quelcom que també és après. I que suposo que en parlem més enllà amb l'assetjament escolar. Jo crec que tots sabem de què estem parlant. És a dir, no és el mateix convidar a un cafè a una companya, evidentment que pots dir-li a una companya que t'agrada, que vols anar a fer un cafè amb ella. El que passa és que no és el mateix un cafè, no és el mateix una copa, no és el mateix un missatge, no és el mateix visitar el WhatsApp. Estic patint jo per una qüestió de solidaritat. Perquè qui és que ha de marxar? Doncs vinga, us agraeixo les dues, Alba i Berta. Alba Alfagema és psicòloga experta en violència sexual i Berta Canals és formadora en protocols d'assetjament sexual a empreses. Gràcies a les dues per haver estat amb nosaltres. Gràcies. Moltíssimes gràcies. Jo demanaria que es fes un altre programa perquè no hem pogut pràcticament parlar. Tenim moltes coses a dir i no hem pogut pràcticament parlar. Ho farem. Jo tinc una tendència a venir els dijous, si em vull una mica. Si podrem tornar a parlar. Tornem a parlar. Anna Boada, sisplau. Posem més dades sobre la taula, Xavi. Segons un estudi fet a les escoles de primària de Catalunya, un de cada quatre alumnes reconeix haver estat víctima de bullying i gairebé el 5% reconeix haver patit ciberbullying. Crida l'atenció que quasi la meitat de mestres catalans afirma haver observat situacions de bullying a l'aula, però el 76% reconeix no estar preparat o no saber afrontar aquestes situacions. Segons la ministra d'Educació i Formació Professional, Isabel Celà, el bullying és un autèntic infern quotidià per qui el pateix i en algunes ocasions pot tenir conseqüències tràgiques. Les víctimes d'assetjament escolar ho passen molt malament, però avui ens preguntem què porta un jove a convertir-se en assetjador. Quan veieu por o patiment a la cara de les víctimes, què sentíeu? Yo me crecía. Para en ese momento de yo estar mal, me sentía superior. Normalmente se reía la gente y me decía, sigue. Claramente soy yo el que lo está haciendo, pero yo soy la máquina y punto. Yo soy el que lo hace, vale, pero todo el mundo quiere que lo haga.
Encara que sembli mentida, aquest tema moltes vegades es converteix en tabú. La gent sol mirar en una altra direcció per tal de no haver d'afrontar el problema. Això és el que demostra un experiment que es va fer en una cafeteria dels Estats Units. Tothom es queixa de que li han servit malament l'hamburguesa, però gairebé ningú no ha fet res per ajudar el nen a qui estan fent bullying a la mateixa cafeteria. El telèfon del govern dedicat a l'assetjament escolar ha detectat en l'últim any 5.557 possibles casos de menors que pateixen violència física, verbal o psicològica per part dels seus companys de classe. El pitjor de tot és que en realitat hi ha molts més casos que o bé no es detecten o bé se silencien. Hi ha prou eines per prevenir, detectar i combatre l'assetjament escolar? S'han d'endurir les mesures als instituts i escoles? O el problema ve de casa? Doncs ens quedem amb les teves preguntes i les hi formulem als nostres convidats. I també els nostres analistes, tots plegats. Javier Feliz és psicòleg, director de la unitat del Centre de Trastorns de Conducta. Bona nit. Bona nit. Albert Vallès és professor d'institut de Badalona i és orientador psicopedagògic. Bona nit. Com esteu? Bé. Vosaltres esteu bé. Els nanos que suporten el bullying, vosaltres els heu vist? Clar que sí, sí, sí. I què feu? Quina és la vostra actitud quan tu veus que hi ha uns quants que putegen un xaval? Bueno, la realitat als instituts és complicada per al professorat, perquè una detecció és, o és de forma directa en què l'alumne ve a tu i t'explica la situació, o ve un company i t'explica la situació, o inclús del propi professorat que veu una situació que és conflictiva i que s'està donant a les aules. O te ve d'una forma indirecta que la família te truca o te... Sí, i tu què fas? Bueno, s'activa un protocol. Quin protocol? Un protocol que té marcat el Departament d'Educació, en el cas d'aquí de Catalunya, sí. I es genera una comissió... Perdona, de quina edat estem parlant? De secundària, batxillerat. Quina edat? Doncs comença als 13 i acaba als 18. D'acord. Perdona, segueix. És a dir, què fas amb el nano assetjador? Bueno, comença un protocol, direcció decideix que si és un cas que s'ha d'investigar, doncs s'engega el protocol i es crea una comissió on els diversos professionals investiguen i recapten, agafen indicis, entrevisten a les famílies, també s'ha de veure a l'entorn de l'alumne assajat si té algun comentari a fer, es contacten les famílies dels assajadors perquè s'ha d'informar que està bé. D'acord, una vegada es té la informació suficient, ha de marxar algú de l'escola o es pot arreglar dintre? Bueno, segons. Aquesta comissió... Què vol dir segons? Generalment, qui marxa? L'assajador o l'assajat? Marxa l'agressor. Segur? Majoritàriament? Sí. Tu has vist que se n'hagin expulsat? Sí, sí, sí. Jo he participat en un protocol en què l'assetjadora ha marxat, sí. Javier Feliz. Ha passat amb la víctima, també. Ha passat amb la víctima, també. Què vol dir que ha passat? Que a vegades et trobes famílies que demanen ajuda i que et diuen que han de fer un canvi perquè l'agressor és a l'institut i hi ha conductes que els pares veuen a casa, que els profes veuen a l'aula, i que realment o no tenen una resposta o realment es troben indefenses. I aquí et trobes amb víctimes que han hagut de canviar. De canviar d'escola? Sí, amb tot el que comporta. És una segona victimització. I com ho viviu els que sou experts en la matèria o els professors? Clar, nosaltres des d'ITA treballem en una línia de prevenció, que és molt important, de dir, ojo, del que estem parlant de menors d'edat, 12-18, encara que hi ha casos d'11. És un treball que ha de començar des de la primera infància. Respectar-nos... A partir de quina edat hi ha assetjament? Jo m'he trobat casos d'11 i 12 anys, perfectament. 11 i 12 anys. Nois i noies? Nois i noies. Les noies també. A vegades pensem que la figura és d'un noi agressor, però també tenim la figura de la noia. A vegades hem vist unes imatges de noies fotent-se d'hòsties a matar. El que veiem moltes vegades també és un bullying relacionat amb les tecnologies. O sigui, ja no és un bullying i un ciberbullying, hi ha una agressió que està gravada al mòbil i això es comparteix. Això és bullying i ciberbullying a la vegada. Perquè això, a més, ho comparteix amb tothom. T'hi has trobat amb casos d'aquests? Sí, sí. I què s'ha de fer? Aquí hi ha tres parts molt diferenciades. Primer, és un fenomen que s'ha de parlar. A vegades als pares i a les mares, quan els hi passa... Perdona'm, jo sóc el pare d'un assetjat, per exemple, imagina't. En la meva criatura l'estan assetjant. A l'escola. A l'escola, clar, naturalment. Primer és com t'enteres. Sí, sí.
Però em consta i sé qui, perquè hi ha un... El anar a buscar el nano, ja veig qui és. L'agafo per la pitrera, passa això. Passa, però és el que et passarà com a pare. Perquè tu, quan fas una intervenció... Si és el pitjor? Clar. Sí. És pitjor perquè aquí perds una part de capacitat crítica. No? Quan parles de l'assetjador, tu penses en la conducta que està fent, però sí. No te n'adones que hi ha una persona aquí darrere. O sigui, la intervenció és per tothom. Aquí hi ha la víctima, l'agressor i els espectadors, que són claus. Però l'agressor no es pot acollonir si un pare hi ha. Depèn. Potser reacciona amb més violència, potser ve d'un context familiar on hi ha violència, potser ve d'un context familiar on no han estat, hi ha hagut una sobreprotecció, hi ha hagut un abandonament de moltes funcions parentals, i ens trobem amb un nano que té carències i que no ho sap, i que fa el bullying per sentir-se millor o per sentir-se superior a una víctima que tampoc sap per què rep el bullying. Jo, abans parlàvem de... Jo he fet una apologia de l'escoltar abans, quan parlàvem del tema del maltractament de les dones, i el torno a fer ara també per una cosa que crec fonamental que has dit. Crec que també cal escoltar els assetjadors per veure què no funciona. Jo quan veia aquest nano parlar, ell ha dit una cosa molt interessant. Ha dit, jo quan maltractava un altre nano sentia plaer. Aquí abans hem parlat de l'educació. A vegades l'educació és una cosa molt... I vosaltres, que sou professionals de l'educació, que sembla molt etèria o aplicada només a les matèries de les matemàtiques. No, l'educació també és emocional. És a dir, és un fenomen natural que fent males conductes podem arribar a sentir una cosa que sembli plaer? De la mateixa manera que maltractant un animal podem sentir plaer, o hi ha molta gent que sent plaer quan veu maltractar una persona. Això és natural. Ara, hem de fer entendre als nanos que no tot allò que és plaent és bo, com en aquest cas. És a dir, que les gestions, o diguéssim, els subidons emocionals, jo nego la major. Jo crec que ni... No poden experimentar plaer. A vegades és compensar una mancança. És a dir, sí, exacte. Són xavals que potser a casa també... Però l'estan experimentant. Aquest noi no mentia. I estan experimentant una cosa que aquest noi de 15 anys ho deia. Uger, no acaba mai. Perdona, eh? Sí que d'alguna manera són xavals que segurament han estat tractats, han sigut assetjats i han tingut aquest sentiment d'inferioritat i per tant han après que això... No? És un model a imitar, i llavors ells diuen, ostres, jo no vull estar amb el rol de l'assetjat, jo vull ser l'assetjador, jo vull sentir-me superior. I això és una relació bastant vampiresca, perquè acaben traient l'energia o acaben traient el sentiment de superioritat a través de xuclar la sang dels altres. El que et volia dir és que hi ha coses que es poden... És a dir, menjar molt també pot donar molt plaer. Drogar-se molt també pot donar molt plaer. Per això deia abans... I quan ho diu un addicte, ho està dient la veritat. Però aquest explicar-ho també és interessant, perquè li has de dir, ei, no totes les coses que a tu t'estan donant plaer són coses bones per tu. Perdoneu una cosa. Hi ha professors, jo no dic naturalment vosaltres, jo no us ho pregunto per el vostre cas, però jo crec que és una tendència natural del professor d'agafar les seves fulles i de mirar cap a un altre lloc. Però és que a l'institut els hi traspassem moltes responsabilitats, també. Oh, esclar. Hòstia, totes. No, perdó, tot el que no funciona els hi passem als professors. No, Javier, Albert, és a dir, jo sí que aquesta responsabilitat la tenen. Però a casa també hi ha una responsabilitat. Compartida no només per... A casa hi ha una responsabilitat. Sí, però hi ha una part on carreguem molt en el sistema educatiu. Sí, però per això li estic dient que a casa hi ha una responsabilitat. No, però a casa poden no saber-ho. No, però jo... Perdona, poden no tenir ni idea. No, Xavier, em refereixo... Perquè els nanos el primer que fan és no explicar-ho. Sí, però Xavier, em refereixo a una cosa que ha dit un dels dos, no recordo quin dels dos, que em sembla molt interessant, que és el fet que hi hagi pares que no facin de pares, que pel que sigui no tinguin prou autoritat. És a dir, abans t'ho has preguntat, un no és un no? Doncs un no és un no també a casa. És a dir, quan jo era petita, si el meu pare em deia no, era no per la sisena esmena. És a dir, era no i ja està. És una qüestió d'educació, també, de posar límits. I si aquests límits no es posen, potser l'assetjador, i m'estic dient coses que no... Després tindrem l'oportunitat d'escoltar dos assetjadors. És una qüestió de poder. Després també hem parlat... Una qüestió de poder mal entès. Però jo vull... La Sílvia té tota... I vosaltres teniu raó de queixar-vos. Quan una cosa no funciona, la societat sempre us passem a la pilota a l'escola. Clar, doncs no, els pares també són. Perdona, els mestres han d'educar. Jo no estic d'acord. Han de fer de psicòleg. Jo no estic d'acord. Doncs t'equivoques. L'escola té la responsabilitat. Doncs t'equivoques. I els pares també. L'escola té la responsabilitat. Qui la té? Si no, que avisin els pares de l'assetjador. Quina assignatura existeix que treballis això? Tu tens mates, tens català, tens llengua... Ja t'ho dic jo, un taller
que es fa cada 3 mesos clar, a cada institut i a cada hora. Però en el currículum escolar hauria de ser prou obligatori una educació emocional. Vosaltres penseu en un nano de 14 anys o de 13 anys que canvia d'institut. Arriba a una classe on no coneix a ningú i qualsevol cosa que passi o qualsevol comportament que tingui o si ve de rebre un bullying, ja el pot convertir en una potencial víctima. Que no coneix ningú de la seva classe i que arriba allà i seu. I que arriba un profe, amb tot el carinyo, que demana formació, perquè han d'estar formats. No han de ser psicòlegs. Sí, sí. El profe ha de ser profe. El pare ha de ser pare. L'escola és un agent educatiu. És que el que la família diu, també. El que sí, dius té tot el sentit del món. És a dir, si quan nosaltres ens canviaven de classe i aquell primer dia ens sentíem vulnerables, te'n recordes? Quan canviaves d'escola d'anglès o de col·le i arribaves allà i penses, bueno, no tindré amics. Sí, a la mili, una persona, els que vam fer la mili, no vegis. Els que feien bullying, els que feien bullying, quan jo anava a l'escola, però bullying fins al dia que jo recordo perfectament, hauria de tenir 14 anys, que m'hi vaig tornar, eren els professors. O sigui, les hòsties que repartia... Sí, home, clar, però... Per sort, això no, canvia. No, impressionant. Està a la pissarra fent una equació de segon grau, sabent que quan el de matemàtiques vulgui, et fotrà una hòstia que el cap anirà contra la pissarra. Però era una tònica. Una autoritat màxima. Una autoritat màxima. Sí, era autoritarisme, que és diferent. Era un totalitarisme. Uns cabrons màxims. Allò era assetjament contra... Però això era assetjament institucionalitzat. Però escolta, a vegades, jo també vull trencar una llança a favor de l'escola catalana, en aquest sentit. A vegades diem que quan no vols resoldre una cosa crees una comissió i un protocol. En aquest cas, funciona. És a dir, el Xavier ha posat un cas extrem i jo trobo que els protocols a l'escola catalana estan funcionant. Però Bernat, mentre els protocols es van fent, hi ha una cosa que no sé si estaran d'acord els nostres convidats, que és un noi que ha patit bullying és un noi que si no ha estat ben atès i ben comprès, quan és adult continua patint. Perquè jo conec casos de persones que han patit bullying de petits i que de grans i d'adults han quedat absolutament bloquejats. Sí, però és molt interessant. Normalment la línia aquesta sí que és veritat que la veus. Clar, nosaltres veiem casos des de no vaig a classe perquè em trobo malament, necessito ajuda psicològica, però després podem arribar a veure casos d'autolacions, intents de suïcidi... Clar. O sigui, realment, penseu que tot això... Amb el cas de Joaquín, del noi basc, es va suïcidar. Esclata el 2004, amb el cas del Joaquín, no? Un noi que rep bullying per una cosa que li va passar a classe i es llença de la muralla, ja, no? Llavors tothom és, oh, l'acoso, Dios mío... Hi ha una cosa que és sempre. El sentiment de culpa de les víctimes, siguin d'assetjament sexual escolar, és una cosa que no es té en compte i que realment fa molt de mal. Quan veus que una persona t'està assetjant, que els espectadors, la seva camarilla que dèiem abans, no fan res, per tant, que estan retroalimentant positivament això, un s'acaba preguntant què estic fent malament, com sóc jo. Perquè és el que volen és que tu t'ho preguntis. I cada vegada et vas fent més petit, més petit. Si es poden fer tallers i per això hi ha protocol. Permeteu-me un instant, això del sentir-te a sobre culpable. Sí. Culpable, que ja és un excel·lentíssim senyor. Tenim Iñaki Zubizarreta, que és exjugador professional de bàsquet i que va patir assetjament escolar, bullying. Iñaki, buenas noches. Hola, buenas noches, Javier. Què tal? Bien. Jugador de bàsquet, actualmente fisio... En fin. Masajista. Masajista, vale, entendido. Masajista. Óyeme, ¿a ti te hacían bullying porque eras muy alto? En mi caso sí, fue por la estatura. Yo ya, a ver, vengo de unos padres muy altos. Mi padre medía casi 2 metros, mi madre 1,82 m. Yo con 12 años medía 1,82 m y lo que la gente veía simplemente era el cuerpo, nadie veía al niño. Y lo único era un niño normal con un cuerpo más grande que lo único que quería era que le tratasen como el niño que era, que nadie lo hizo, empezando por los adultos. ¿Me estás diciendo que 1,82 m, ¿con qué edad? 12. ¿Con 12 años? Con 14,98 m y con 15 ya pasaba los 2 metros. Que se podía pensar, bueno, podía ser tú el que controlaba, digamos, el cotarro en aquel clima de adversidad, pero no. Es decir, todos empezaron a vacilar al alto. Sí, empezando por la profesora que tuve, que esta mujer, según empezamos el curso, lo que hizo fue me llevó al psicólogo del colegio sin conocimiento ni consentimiento de mis padres. Y el psicólogo del colegio me hizo una valoración y su diagnóstico fue que yo era retrasado mental porque mis actos no iban en consonancia con mi estatura y fue él el que me puso
la etiqueta, ¿no? Y ya empezaron pues con el subnormal, que de hecho da título al cómic que hemos sacado con la editorial Panini, contando mi historia, sí, y sí, dando visibilidad lo a lo estamos que viendo, lo estamos viendo. Escolar. Eso es. Y aparte de esto, bueno, pues luego el padre de un compañero me puso el mote de Jacobo, cuanto más alto más bobo, hizo gracia, la profesora empezó a llamarme Jacobo en clase cuando pasaba lista y luego pues empezaron a sumarse todo el colegio y luego el gran problema fue con unos chavales que eran mayores, yo tenía 11 años, estos tendrían 15, 16 aproximadamente, que fueron todos los que me hicieron las barbaridades que mostramos en el cómic, ¿no? ¿Qué barbaridades te hacían? Pues mira, al final es un niño normal que te empiezan a humillar. Vives constantemente con el insulto, las humillaciones, las risas. Eres el foco de todas las burlas y de todos los golpes. Vives con el miedo. La autoestima, por muy grande que pueda ser, te la destruyen hasta que te conviertes en nada. Eran constantes, pues te pegaban, te escupían, te dejaban notas en plan... no vales para nada, suicídate, eres basura, que es exactamente lo mismo que hacen los chavales hoy con las redes sociales. Uh-huh. Y luego el episodio más fuerte obviamente fue el del cuarto de baño cuando me metieron la cabeza ahí en la letrina llena de heces, ¿no? Pero lo bueno es que hoy soy un adulto que ha podido recuperar el niño y he estado muy, muy perdido. De hecho, la segunda parte del cómic se muestra que me volví en una persona muy, muy oscuro, que lo único que busqué era venganza con esta mujer, con un plan muy meticuloso, muy detallado, y estuve a punto de ejecutarlo. Y ese niño hoy, por suerte, sonríe. Es un niño que gracias a su historia está ayudando a un montón de niños, a su vez, para que no se repitan historias como la mía, y creo que tiene la gran fortuna de que convive conmigo, y creo que me he convertido en ese adulto que hubiese necesitado de niño que nunca tuvo. Iñaki, lo más indignante de todo lo que has contado, al margen de la actitud de los chavales, reprobable, porque es que a esas edades ya se puede ser de varias formas, ¿eh? Se puede ser A, B, C, mejor, peor, agresivo, manipulador, lo que quieras. También por problemas, quizá hay carencias en las respectivas familias, lo que sea. Pero lo peor de todos, para mí, es la figura de la profesora. Esto es lo que a mí, históricamente, me ha hecho perder la paciencia y perder la cabeza y decir, perdón, pero no hay derecho. O sea, yo he vivido también a un profesor jaleando a los más cabrones de la clase. Lo he vivido. Y realmente es un problema de calidad humana, ¿eh? Y tendría que ser la figura... Absolutamente. Esta mujer, fíjate, curiosamente con esta mujer, Javier, obviamente con el cómic, las colaboraciones que he hecho antes, campaña de ACB, Mediaset con la campaña Se Buscan Valientes, el programa de siete, Vivir a Siete Pies, se está dando mucha visibilidad y se me han acercado un montón de exalumnos y exalumnas de esta mujer, que hay algunos que tienen hasta 20, incluso 30 años menos que yo, y son gente que han sufrido las consecuencias de esta mujer. Esta mujer, cuando empezaba en el colegio, su presentación empezaba, bueno, soy tal, el nombre obviamente no lo voy a decir, y decía, para mí existen dos tipos de alumnos, uno son los... Bueno, no lo pienses decir porque tú no quieres, ¿no? No creo que sea necesario, vale, Javier. Para nada. ¿Y qué decía? Lo que decía era que para ella existían dos tipos de alumnos. Unos eran los listos y otros los listillos. Y decían, y los listillos lo tenéis claro. O sea, ella empezaba el primer día de curso desafiando y esto lo ha hecho constantemente durante casi 40 años. Indignante lo de la profesora. Es una cosa que, fíjate, que vivía todo casi 50 años, tengo 48 ya bien pasados. Y jamás he encontrado una respuesta a la actitud de esta mujer. Pero aparte de la actitud de esta mujer, lo que se sigue repitiendo, y es un patrón que hoy por hoy sigue siendo actualidad, es precisamente la ley del silencio, que la gente no habla, no comunica, se calla, y con su silencio están permitiendo que haya gente que lo esté pasando francamente mal. Y la decepción también de esos compañeros que veían lo que estaba pasando y que nadie hizo absolutamente nada. Eso también te duele más incluso que los que te están pegando. Iñaki, hay un momento que estabas en un precipicio a punto de saltar. Sí. Me llevaron, fue después del episodio del cuarto de baño. Ahí ya toqué fondo, independientemente de los problemas que teníamos en casa, porque eran problemas muy serios.
En casa, pues la situación económica era muy difícil, aparte se me murieron dos hermanos pocos años antes, mi madre una depresión muy fuerte, mi padre tampoco lo llevó nada bien y yo, precisamente mi gran error fue guardar silencio para no preocupar a mis padres con, con esa realidad tan durísima que teníamos en casa y fue lo que casi me llevó a la muerte, ¿no? El hecho de no comunicar, no denunciar, preocupante también, llevo ya muchos años dando charlas, he estado en todo tipo de colegios, universidades, he estado en reformatorios, orfanatos, he estado en cantidad de sitios, llevo muchos años ya con esto. Y una cosa que me llama poderosamente la atención es lo poco trabajados que están los chavales con el término denunciar y conchivar. Ellos piensan que si dicen algo se convierten en chivatos y lo que se están convirtiendo realmente son en cómplices, ¿no? Porque con su silencio están permitiendo que haya gente que lo esté pasando mal y se convierten en cómplices. Y la responsabilidad es exactamente la misma que la gente que lo hace, porque ellos simplemente con su no actitud están dejando que haya gente que lo esté pasando francamente ¿Algún, mal. ¿Alguno de los que te puteaban te ha pedido perdón a lo largo de los años? Las noticias que tengo de ellos es varios de ellos han fallecido porque como consecuencia de la heroína. Son gente pues, que por edad les pilló la última etapa del caballo, que sí. Aquí en el País Vasco, pues también como en otras comunidades, sacudió muy fuerte. Y hay alguno que está por ahí danzando, que está más en calabozos y en juicios que en la calle, con un problema de adicciones más que fuerte y sobre todo pues, con tráfico de sustancias y este tipo de cosas. O sea, la vida a esta gente no les ha tratado muy mal, Y luego, sobre todo, a mí lo que me indignó fue hace dos años y pico que se me acercaron un grupo de profesoras de ese colegio como pidiéndome perdón por lo que no se dieron cuenta de lo que había pasado y les dije que ¿por qué me pedían perdón a mí? Porque soy mediático y ¿por qué no piden a toda esa gente que ha pasado por el centro y que no han hecho absolutamente nada? Y fue un tanteo a ver por dónde iba, no sentí un perdón sincero en absoluto. Y uno de los problemas también que hay, ya no solamente con los chavales, sino con los profesores, es el corporativismo, ¿no? Ese guardar silencio y permitir que igual hay comentarios, algún alumno o lo que sea, y se permiten y se callan y que esta gente actúe a su libre albedrío. Creo que el corporativismo también habría que darle una vuelta de hoja. Iñaki Zubizarreta, muchísimas gracias por haber estado con nosotros. Nos quedamos con el odio hacia tu exprofesora. Sí. Específicamente, más no, allá de los nos chavales... Nos quedamos, Javier, permíteme que yo me quedo con que del acoso escolar se sale y hay vida, muy buena vida después del acoso escolar. Esta señora me ha dado las lecciones de lo que no hay que ser como adulto y desde luego lo ha hecho muy bien. Lo único que le puedo dar son las gracias, pero desde luego mi vida no va a tener presencia en absoluto. Iñaki, gracias. A vosotros, gracias. Placer. Buenas noches. Albert Vallès, Javier Feliz. En fin, més del mateix. Cyberbullying, és a dir, com, si ja és difícil controlar la classe, els assetjadors, l'assetjat, si ha de canviar d'escola, si no, si com ho feu. Jo ho entenc, que és un problema per vosaltres. Però, esclar, la vostra vocació no és la de fer de policia, ni fiscals, ni res que s'assembli. Però el ciberbullying ja, o sigui, no hi ha manera de controlar-lo. Aquí no hi ha... Es poden donar dades, però realment la cifra oscura pot ser espectacular. O sigui, ens estem trobant amb nois i noies... Primer, a quina edat es dona un mòbil? Aquí podríem parlar obertament. Quina és l'edat per donar un mòbil? Quina és l'edat en la que es dona? Ara mateix, 11-12 anys. 11-12 anys. El salt cap a l'ESO. El salt cap a l'ESO és el moment. I realment, és veritat que el ciberbullying, en el moment que es fa, no? Tu fas un assetjament físic, encara tens alguna opció de defensar-te, sigui de cops, sigui d'insults, però amb el ciberbullying, precisament, saps que allò està rolant i et genera una indefensió, et genera una impotència, no? Suposo... Això és un tema clau perquè quan reps un bullying sí que saps qui t'ho fa. Saps que es pot produir a l'escola, en un moment quan surts, en un lloc en el pati on no estan controlant i tal, en una classe. Quan parles de ciberbullying, és un bullying al context digital, que no saps qui ho ha fet, no saps qui ho ha vist. Has vist alumnes que s'han trobat en aquesta situació? Sí. Com reaccionen? O sigui, els hi cau el món a sobre? Ho ha explicat molt bé
a l'entrevista, no? Sí que és veritat que no ho diuen. Perquè si tu tens 12 anys i reps ciberbullying, el primer que faran els pares que és treure't el mòbil. Ja. Llavors, això, hi ha senyals d'alerta aquí, profes, pedagogs, família, escola, han d'estar molt alerta de veure què està passant, no? Canvis en pautes alimentàries, son, nerviosisme, ansietat, baixa autoestima, fer un mal ús, deixar el mòbil... Com, aviam, imagina't que jo tinc el mòbil aquí ara. Sí. Com fan ciberbullying? Què diuen? Et poden crear un grup de WhatsApp i excloure't i començar a parlar malament de tu. Tu arribaràs el dia següent a classe... I tothom sabrà... Tothom sap que estan parlant de tu i t'ho han fet perquè no tens mòbil. Perquè pot ser una classe de 12 anys que tu com a pare diguis jo a la meva filla no li donaré un mòbil perquè no té la capacitat crítica per tenir un mòbil. Però si tothom té... En un clima de cachondeo i d'hostilitat, de dir que tothom està parlant de mi. Jo he vist consultes de pares que m'han dit li he hagut de comprar un mòbil perquè si no rep bullying. Clar, i és un assetjament que no només es dona al centre escolar, a l'institut, sinó que és 24 hores d'assetjament. 7 dies de la setmana d'assetjament. O sigui que és un contínuum. Perquè igual tu reps l'assetjament a dins del centre escolar i pots respirar fora. No, ja, ja. Es fa naturalment. Aquí no. Aquí no, és un contínuum total. O sigui, és... I què podeu fer? Tu has sigut director d'un institut. Director no soc. No, no ha sigut. Treballo al Departament d'Orientació de l'institut. Però ets professor allà. I què? Aquí sí que em pregunto què punyetes es pot fer. Bueno, però és que un telèfon mòbil de nanos de 12, de 13, de 14 anys haurien d'estar supervisats per pares i mares. Potser no caldria que tinguessin nanos de 11 i 12 anys un telèfon mòbil. Aquí vindrà el debat. La pregunta és... No és tant que el tinguin o no el tinguin, sinó quin ús se'n fa. Perdona, jo encara que no ho sembli, també he tingut en algun moment de la meva vida 11 anys. Sí, encara que no ho sembli, l'he tingut, t'asseguro. I, home, jo, no ho sé, 11 o 12 anys, cal que un nen tingui un telèfon mòbil i sobretot... No, el fet és que el tenen. Sí, Xavier. No, no, ja. Però hem de partir, no del que ens agradaria, sinó aquests senyors es troben amb que els nanos a aquesta edat tenen mòbils. Sí, però és que probablement el pare d'aquest nen... Si no poden beure alcohol i no poden fumar, per què han de tenir un mòbil als 11 anys? Ui, abans dels 18 també beuen alcohol. Perquè els pares voldran localitzar-los. Ja, però és que potser el nen que té 11 anys, Bernat, que està tot el dia amb el telèfon mòbil, té un pare que mentre està dinant està tot el dia enganxat al telèfon mòbil. I aleshores el pare potser no té prou autoritat per dir no utilitzis el mòbil perquè jo estic utilitzant el mòbil. Quan entraríem ja amb la gestió Qualsevol fenomen tecnològic té un bon ús i un mal ús. El que passa és que jo crec que la tecnologia mòbil, i ho heu explicat molt bé, optimitza l'anonimat i, a més, és molt fàcil. És a dir, per assetjar físicament algú, has de potser ser més fort que ell, has de dirigir-te amb ell i has d'assetjar-lo d'una manera física. Això és molt... Aïllar algú amb un grup de WhatsApp és molt fàcil. És immediat. Fer una foto i penjar-la al Twitter mentre un nano no està mirant i mira, ara et fotem una fotografia per putejar-te i la posem... Això és molt fàcil, surt molt gratis. No, i és l'anonimat, no? I novament, i amb això vull elogiar els mestres, no? És que als mestres també els demanem que a part d'ensenyar matemàtiques i física i naturals, hòstia, a sobre vigilin els mòbils, els nanos. És que els mestres, pobres... I no és qualsevol mòbil, eh? Perquè tenen mòbils d'última generació, volen l'últim model, estem parlant de gent de 11 i 12 anys. I els pares moltes vegades se centren en la part conductual. Quan el fa servir, com el fa servir. Després ens expliques, alguna vegada haureu cridat algun pare de dir el seu fill és assetjador, no? Sí, clar. Tal qual. I com reaccionen els pares? Depèn. Hi ha pares que no ho entenen. T'ho imagina't que ets pediatre i tens un fill i arribes allà i li dius pues mira, tu hijo está haciendo estas conductas en el centro, está pasando esto y está agrediendo moralmente y psicológicamente a otros chicos. Es pot quedar petrificat de dir... El primer que diràs és que he fet malament. Que he fet malament ell. Com a pare. Però també deu haver pares que diuen dir no és verdad i ustedes... Hi ha de tot. Hi ha pares que... Hi ha que parles castellà, perdona, eh? Hi ha de tot, eh? Hi ha pares que no saben fer front a la situació. Realment s'ha d'explicar, no? I realment s'ha de dir que potser li han donat un mòbil i no n'explica res. És un disgust enorme, eh? Que et diguin que el teu fill és assetjador. Sobretot perquè tampoc pot ser responsabilitat teva, és a dir... Tenim l'Anna, amb un testimoni... No, clar que no. Amb un testimoni que tots coneixeu. Mireu què us dic, eh? Anna Boadas. A veure, si jo us dic el nom d'Enric Espinosa, probablement ara mateix no us soni de res, però si us dic que aquesta persona fa 20 anys va protagonitzar un anunci molt famós, segur que el recordeu, el veiem.
Hola, soy Edu, feliz Navidad. Hola, soy Edu, feliz Navidad. Hola, soy Edu, feliz Navidad. Que ha perseguido toda la vida, ¿no? Y ahora, la M. Aquí el tenim. Aquí el tenim. Bona nit. Què tal? Enric, què tal? Un plaer i saludar-vos a tots. Moltes gràcies. Molt bé, endavant. Aquest anunci t'ha perseguit tota la vida, eh? O sigui, et va donar la fama, una molt bona fama, però també es va convertir en un calvari, en un autèntic infern, podríem dir, a l'escola. Què va passar, exactament? Totalment. Pensa que quan fas anuncis no és com quan portes una carrera artística, no? Al final és... Són anuncis un darrere l'altre, on vas sortint, i al final no te'n recordes del personatge. Què va passar? Que aquell anunci va ser a l'anunci. Absolutament. Va ser a l'anunci. I al passar el temps i anar fent un altre anunci, que va ser el més boom, no? Bueno, el primer va ser boom i el següent anunci va ser un boom, al final jo portava la meva vida normal, com tots. I anava al mateix col·legi que tots. I clar, em vaig convertir, quan allò va començar a fer soroll, em vaig convertir en el focus de tot aquell col·legi, un dels primers, no?, perquè vaig estar en uns quants. Sí. Perdona, a quants vas estar? A 8. I per aquesta raó? Sí, per aquesta raó. Sí, però anem a mordre explicant la història. No, però és que esclar... Sí. Què va passar? Et van començar a fer bullying arrel de la fama que tu tenies perquè tenien, per exemple, enveja. O per què? No sé per què ho tindríem, m'imagino enveja, però bueno, és que no crec... Jo crec que són un junt de... O sigui, molts motius, molts motius. Jo crec que no és només que tingui enveja, perquè tu sempre, quan ets un nen i no has canalitzat moltes sensacions de la teva vida, veus un noi que porta un patinet millor que el teu i tindràs enveja, no? Però jo crec que és un cúmul, no?, d'enveja, d'estar malament a casa, que centrin molt l'atenció a tu, que vegin que sempre ets el focus d'atenció, i clar, et veuen allà i diuen, aparell, aparell, hi ha molts influencers que els hi està passant. I què et feien? Quin tipus d'assetjament? Estem parlant verbal, crítiques, físic... Què vas viure? Gràcies a Déu, l'únic que no vaig rebre és el ciberbullying, perquè no existia internet i menys en el mòbil, però tot el que és tan psicològic com físic de tirar-te per les escales, d'agafar-te i ficar-te cap avall, saps? I això qui t'ho feien, els mateixos companys de classe o fora de l'escola? No, els mateixos companys de classe en el mateix pati. El pati de l'escola? Sí, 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 l'únic que... Abans les coses funcionaven diferents, saps? Les escoles es convertien en una espècie de règim on no interessa que transcendeixi, depèn quines situacions, o volen amagar tot darrere la catifa, i al final et venen i et diuen al pare, mira, saps què, millor emporta-te-la, aporta't, fica un altre lloc, perquè aquí no podem fer res. Tu ho vas explicar als teus pares o als professors de l'escola, això, o ho vas viure en silenci? Es sabia. El que passa és que els meus pares no volien acceptar, no sabien com gestionar-hi, no volien acceptar. Entenien que la fama m'havia provocat un cert desestabilitat emocional i que potser, saps, no... Va ser un temps complicat, perquè et converteixen en 6 anys amb uns dels més famosos. El personatge menja completament. I és a dir, coneixes allà on vas, no saps com gestionar. Imagina't. I econòmicament també estàvem passant una mala situació. El segon anunci, que és el que millor vam cobrar, que van ser uns 20.000 euros, que tampoc ha arreglat la solució, va anar a deutes de la meva família, a deutes del meu pare. Llavors, esclar, vaig passar també d'un col·le privat a un col·le semipúblic i després un col·le... Perdoneu que sigui tan pesat. Però quantes vegades et vas canviar de col·le? Perdoneu que sigui tan pesat. Vas anar a 8 escoles diferents? Sí. Per el mateix motiu? Sí. Però, esclar, això és... No hi havia mecanismes. O sigui, ara sí, però ens hem trobat en molts aspectes de la societat on hem anat evolucionant. I llavors et trobes en aquella època on són tot coses de nens, però imagina't ser amb aquella fama, que era una fama impactant... Però quan et canviaven de col·le, tornava a començar? Tornava a començar. Bueno, perquè la fama... Era un procés, era un procés. És a dir, no és de cop, o sigui, tu arribes al primer dia de classe, no. Però és un procés, no? Arribes a l'escola i és com un boom. És com un boom.
I ets el diferent, no? Jo veig el patró comú, és que hi ha un que és el diferent, perquè ets més alt, perquè ets famós, perquè seràs més gras, pel que sigui, ets el diferent, i és el que ell diu, no? Ets el focus d'atenció, sí. I a partir d'aquí, fuà! Clar, més a més, perdoneu, clar, és que jo quan t'he vist m'ha agafat una espècie de xoc. Si hi ha millennials o centennials que ens estan veient, i ara faré una mica d'abuelo cebolleta, no saben l'impacte que va tenir aquesta por. És a dir, hola, soy Edu, feliç Navidad, perdona que la repeteixi. És una de les, segurament, 20 frases de la nostra vida a nivell publicitari i mediàtic. En aquell moment, no sé quin any era, perdoneu, recorda-m'ho? En el 96-97. Clar, en el 97. Ara hi ha moltíssimes cadenes. En aquell moment no hi havia tanta... És a dir, tothom mirava els mateixos anuncis. I no hi havia xarxes. Exacte, i no hi havia xarxes. I és que Javier... Llavors, clar, ho dic, perdó, ho dic perquè la gent entengui la dimensió del... És que podia haver viscut de la fama. 8 escoles diferents. El que passa és que... Imagina't ara. No vaig poder, no vaig poder continuar. Va ser impossible. 8 escoles com a víctima. 8 escoles diferents com a víctima. És a dir, jo, em perdona, és que... I a més, és esfereïdor. Em sembla acollonant que passis d'una a una altra, a una altra, a una altra... He dit una cosa bastant impressionant, que de privada a pública, de pública a semipública, és a dir que... Anava a provar, no dic que les públiques o les privades siguin millor, o sigui, no penso per res. Vull dir que vaig anar provant d'una altra, no?, per a veure, perquè... A la privada on jo em trobava, no dic que sigui totes, era com una espècie de feudalisme on el més poderós o el que tenia més empreses, el seu fill era intocable, tant que amb una altra agressió que jo vaig veure que li va agafar una pedra i li va obrir el cap, que allò van dir que qui agafessi una pedra i juguessi amb la pedra l'expulsarien, va agafar una pedra i li va obrir el cap un altre, que no va ser mi, i aquell no el van fer fora. No el van fer fora perquè era parada. Llavors, esclar... vas canviant d'institucions i vas provant. I és una cosa molt complicada, perquè econòmicament la meva família era molt humilde. Molt humilde. O sigui, vaig cobrar una certa quantitat, que en aquella època era bastant important, que van a deutes, però jo no... Enric... No podia tenir una educació especial com un famós. Si tinguessis un fill, el portaries a càstings de publicitat? Sí, per què no? O sigui, jo penso que... Jo vaig odiar el meu personatge, el vaig enterrar, i fins 2017 no vaig dir qui era. Jo m'amagava. O sigui, quan algú esbrinava que jo era l'Edu, deia, no parlem d'això. El vaig completament, el vaig fer desaparèixer. Aquell nen que tu vas conèixer en aquell programa... Sí, tu vas venir. Sí. Vas venir a Cròniques. Sí, jo vas estar allà. Jo ara m'estic intentant posar amb el... Avui m'han ensenyat imatges. Algú m'ha ensenyat imatges i estem tu i jo allà. Sí, sí. Mira, em sembla que l'Utge volia dir alguna cosa. Sí, m'estic intentant posar al lloc de l'Enric, en el sentit que cada vegada et devies sentir més petit. I precisament per una figura de l'assetjador, precisament va buscar una figura que realment es pot aprofitar d'ell o que ell considera que és dèbil o fins i tot de rivalitat, agafar el famós del col·le, que el veig en unes condicions de pagar, potser tímid o introvertit, o em fa sentir més superior. I en aquest sentit, segurament, cada vegada et devies sentir pitjor, no, Enric? Sí, la veritat és que és molt complicat, tant que jo tenia un futur mediàtic i el vaig descarcar completament. A mi em volien a Madrid, a mi em volien anar a fer doblatges, a mi em volien... Tenia un programa de ràdio que es deia... O sigui, tenia moltes coses, però a nivell de tu, com en sents, no pots. No pots afrontar aquella situació i vaig deixar aquella carrera que tant m'agradava, no? L'aspecte mediàtic, que tu em vas conèixer amb la soltura, amb 6 anys... Sí, impressionant. I ara com guanyes la vida? Ara tinc una empresa de màrqueting perquè al final el boom aquest em va cridar l'atenció i em vaig enfocar en això perquè al final no deixo d'estar una miqueta amb el tema mediàtic en què sigui darrere de... Però evitant ser el focus d'atenció. Sí, evitant ser-ho. Però ara he acceptat qui soc, he acceptat el personatge, he agafat l'Edu i l'he estimat perquè no és culpa de l'Edu. No és culpa de l'Edu. I com has fet aquest procés? Et senties culpable? Sí, jo em sentia culpable de que per haver agafat aquest personatge o per haver-me agradat la publicitat o per haver volgut tal, m'havia convertit en el focus perquè, clar, si tu vas a 8 llocs i els 8 llocs fan el mateix, tu dius... La culpa és meva. La culpa és meva, no? També són un tipus d'històries... Els teus pares, perdona, es van sentir culpables? És un tema complicat per un pare. És un tema complicat. Jo vaig sentir que ho sabien, però no volien atacar el problema
que això us passarà a vosaltres, que hi ha pares de fills assetjats que no volen tratar el tema. A dia d'avui, la meva mare ha vist entrevistes i mai m'ha parlat del tema, saps? Mai m'ha dit... No heu tingut mai una conversa? És tabú, en aquest sentit. És molt tabú. És un tema tabú. És un tabú i va sortir a diaris, va sortir a revistes... I no va... O sigui, encara no s'ha sentat amb mi, saps? Però jo l'entenc, saps? És molt complicat perquè ella... tindrà la seva culpa. I creus que un fenomen... O sigui, tindrà la seva sensació de... I té la sensació de responsabilitat. La seva sensació de culpa, que no la té gens. Però que, com a mare, sempre penses... Vaig deixar que el meu fill anés a un càsting si no haguessi deixat que... Però, Enric, quan tu estaves en aquestes escoles, en aquestes 8 escoles, els professors sabien que tu havies fet aquest espot de... És a dir, que els professors, d'alguna manera, veien que, com deia molt bé la Samantha, tu, per ser diferent, per ser una persona amb unes habilitats, havies sortit a la televisió, eres d'alguna manera el motiu de burla, no? Hi ha una cosa que ell deia sobre el pati i hi ha un efecte que segur a ell encara li passa, que quan pateixes un assetjament d'aquestes característiques, pateixes el que anomenen la sensació de buit al pati, no? Perquè el pati és el moment en què estan tots els nens... No, el pati és on es pot experimentar una solitud enmig... El terror. De tot de gent. L'exclusió social. És un lloc on a tu, si ets allà i ets diferent, perquè ets una persona diferent, un nen o una nena diferent, tens allà els que verdaderament estan en zona impune, la seva zona de confort i poden fer el que vulguin. Així doncs que els professors que no et diguessin res, que no tinguessin una especial cura sabent tu que venies d'aquest terror, em sembla al·lucinant, la veritat. Anna Boades, ens has de perdonar, però és que ens has portat uns testimonis avui... És que era un caramel. Enrique, eres un caramel. Que són extraordinaris. Si parles amb la teva mare arrel d'aquesta entrevista perquè ens ha vist, ja ens ho explicaràs. Tant de bo. Enric Espinosa, gràcies. Gràcies. Ha parlat de l'Edu... I no li diguis bon Nadal, eh? No, però ha parlat de l'Edu... Has parlat de l'Edu com un personatge. Jo sé d'aquestes coses de tenir un personatge, una alteritat, una altra. Com la doña Rogelia, en el meu cas, no. Gràcies, Enric. Gràcies, Enric. Hi ha una cosa que... que penso que vosaltres, que no n'hem parlat, però també hi deu haver bullying contra els professors. Dels alumnes cap als professors, i tant. Sí, sí. Penseu que la figura d'autoritat... Clar, hem passat d'una autoritat màxima, el que has explicat abans, no? Fins i tot violenta, en alguns casos. No, fins i tot violenta, no. Violenta. Violenta, vale? A una autoritat on l'alumne cada vegada té més drets... I parleu-me de situacions que us heu trobat. Profes que s'agafen la baixa, instituts on la meitat de la plantilla està de baixa i et demanen suport psicològic perquè tenen alumnes que no els hi fan cas. Clar, la solució per al professorat és agafar-se la baixa per depressió. No hi ha tampoc un... El col·lectiu, no sé si és el segon o tercer col·lectiu amb més baixes aquí a Catalunya, juntament amb metges, també. Estat de benestar, educació i salut. Però perquè no els hi fan cas o perquè tenen por dels alumnes? Depèn, tenen por, es veuen desbordats, hi ha situacions que no es poden treballar a l'aula, són profes que han rebut una agressió, i que ells tenen una figura que volen ser docents. Els docents d'abans volien ser docents. Ara hi ha docents que volen ser docents, però cada vegada es perd una mica això. I suposo també que implica també una formació especial que molts professors, per temes generacionals, no tenen. No tenen. Hi ha molts professors de matemàtiques que els devien ensenyar només a fer la classe de matemàtiques i prou. Clar, quan et trobes algú que et vol agredir, tu també has de tenir unes tàctiques, has de seguir uns protocols... És que aquest és un problema que tenim... La gestió emocional de tot plegat, perquè al final... Per això t'ho deies, que és una... Albert, aquest és un problema que tenim al professorat, sobretot a secundària, on som tots específics de certes assignatures. Abans hi havia una formació que durava 4 mesos i et ficaven a les aules. Ara hi ha un màster que dura un any, però falta molta pràctica. Per això t'ho dic. A vegades s'aboca a l'escola... Sembla que els mestres siguin supermans, que han de ser psicòlegs, que han de ser bons pedagogs, i tot no pot ser. I aquests nens que són assetjadors poden arribar a ser violents amb els seus pares? Sí. Bueno, els assetjadors agafen referents de la seva família. Mireu, anem a parlar d'assetjadors. L'Anna Boades ho ha fet, i ho veiem. Per què sou aquí? Pues yo porque... Pues empecé a sentirme solo y eso, y empecé pues, a liarla en el cole, a meterme con los chavales y con los profes. Luego ya empecé a consumir y todo eso. ¿Y tú? Yo estoy aquí por... No sé, estaba mal en casa. No estaba bien con la familia y no estaba bien fuera tampoco.
Bueno, y en el cole, pues, no sé. Me desahogaba con la gente, ¿sabes? Pues yo estaba mal. ¿Qué fèieu a la gent? Els companys de classe, entenc. Pues que cuando por culpa de alguno nos quedábamos todos sin fumar, pues me enfadaba y le decía algo, igual le pegaba o algo. Pero ¿y le pegabas sí. una paliza? No, dos o tres tortas. Y ya está. Sí. Por desahogarme y ya está. ¿Y él qué hacía después? Pues me tenía miedo. ¿Y eso a ti cómo te hacía sentir? Respetado. ¿Y tú, Carlos? Yo, por ejemplo, empecé desde pequeño, a los 7, 8 años, y no sé, y pues a la que pillaba cualquiera, me insultaba, veía a esa persona y lo que yo veía que le podía hacer más daño, se lo sacaba. Yo lo que yo quería, no sé, desahogarme. Desahogarme yo y no pensaba cómo estaba la otra persona. ¿Y quan veíeu por o patiment a la cara de les víctimes, què sentíeu? Yo me crecía. Para en ese momento de yo estar mal, me sentía superior. A mí me ha pasado alguna vez que me venga alguien a decirme para porque me estaba pasando. Pero normalmente se reía la gente y me decía, sigue. No sé, y me crecía más. O sigui, els companys de classe, que són observadors, sí. són còmplices. Sí. Si yo lo hago en clase y somos 30 niños, y yo lo sé, estoy yo contra otro niño, yo estoy insultando, lo estoy humillando, y los otros 28 niños no dicen nada, ¿qué quieres? O a lo mejor se ríen y te dicen, sigue. Claramente soy yo el que lo está haciendo, pero yo soy la máquina y punto. Yo soy el que lo hace, vale, pero todo el mundo quiere que lo haga. ¿Heu demanat perdó a las personas agredidas? Yo sí, yo hablé con ellos y les dije perdón, no sé qué, y me entendieron más o menos. Me sentí mucho mejor después. ¿Y et van perdonar? Sí, de alguna manera yo creo que sí. Yo siempre creo que me podrán perdonar, pero no lo olvidarán claramente. Yo no espero ser un amigo de ese chaval porque si me hubiera pasado a mí yo no lo sería, pero que sepa que lo hice porque estaba mal y que lo siento, al menos. ¿Qué le diríeu a algú que ara pugui estar fent el que vosaltres vau fer en el seu dia? Pues que hay gente que puede acabar muy mal. Hay gente que hasta se llega a suicidar solo por eso y eso se te queda ahí. Nunca sabes lo que puede pasar y con eso vives toda tu vida y ahí, hazme caso que es un peso muy grande para llevar encima. Soy una máquina y punto. Todos, el resto no habla, por lo tanto quieren que lo haga. Ells estan en tractament. Estan en tractament. O sigui, estan ingressats. Estan ingressats al centre ITA, a Argentona, fent un sí. tractament d'hospitalització, fent permisos a casa, però viuen allà al centre. Viuen allà durant quant de temps? Depèn, entre 5 mesos i mig, 6, 7, 8, fins que realment la convivència... És voluntari? Sí, estan allà voluntàriament, no és una condemna, i els ja. pares necessiten ajuda perquè estan desbordats a nivell d'absentisme, consum, agressivitat, fugues de casa... I són nanos entre 13 i 17, ara mateix. Ha baixat molt l'edat. Quants n'hi teniu d'ingressats? Ara mateix a Argentona n'hi ha... Clar, és que hi ha dues unitats allà, la de trastorns de conducta i neurodesenvolupament, que n'hi ha 81, i a l'altre centre d'Argentona, que n'hi ha dos, que n'hi ha els trastorns de conducta alimentària i la unitat de psiquiatria general, que són uns 80 més. O sigui, potser estem parlant de 160 adolescents. Amb problemàtiques diferents. Agressors, víctimes... Coincideixen en 4 o 5 coses, tots. La conducta pot ser molt diferent, però realment el que estan patint a sota és aquesta part que s'ha parlat emocional, no? Són dos nanos que quan els escoltes penses... Estaven patint. No, no, és que... I han fet patir. És a dir, jo, abans ho he dit, no disfruta l'assetjador, No crec que... Jo no crec que disfruti. És la vàlvula d'escapament, no? És una víctima. D'una realitat, són víctimes. Però de la desesperació, És una víctima. És provar... A més, han de provar-ho. Però segurament és perquè pot tenir el control d'alguna cosa així. Si serveixes, Samantha, has de provar si serveixes com a assetjador. Ho has d'experimentar. Veure que jo em foto amb tu i que els altres no diuen res. I a partir d'aquí... anar-te creixent, anar agafant seguretat en poder putejar algú, perquè no és d'un dia per l'altre. No, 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 i això que fas, a més, Reps ho ha dit molt bé, no? El suport del grup, els programes d'intervenció, sobretot dels països nòrdics, se centren molt, s'han oblidat de l'agressor i de la víctima i s'han centrat en els espectadors. En l'entorn, clar. Perquè si ara es fa una intervenció realment amb el grup classe, que es coneguin, que es respectin i tal... Això és la mare... El que estàs dient és la... Perdona, però molt interessant.
Això és para. Però és que, a més per, perdoneu, hi ha com un... es fa? Això és l'eix de la prevenció. Sí. Sí, però i com a pares, com es fa? Perquè just dels 13 als 17 estàs en plena adolescència i el pare o la mare és quan més autoritat perd. És el pitjor moment per seure a parlar de coses serioses amb el teu fill perquè has perdut tota autoritat en aquella edat. Jo ara faig una pregunta que m'estic fent jo. És a dir, m'han de dir que el meu fill és assetjat o assetjador. I t'asseguro que no sé... Què prefereixes? Què és més... A mi el que és més mala notícia. És que faci mala notícia. No sé què és més mala notícia. El tema és que l'agressor viu criminalitzat. O sigui, la víctima moltes vegades ens provoca aquest sentiment, que l'entenem tots, de patiment. És pitjor l'agressor en realitat. Però l'agressor necessita moltíssima ajuda. Insisteixo. Home, aquests nois tenien una mirada de tristesa. A mi m'ha impressionat. Jo no havia escoltat mai un testimoni d'aquestes característiques. I penso que aquests nois tenien una mirada de tristesa que és una mirada de buidor, de sensació de saber que ells hi ha alguna cosa que vosaltres ho sabeu millor que jo, que diferencia el que és psicòpata del que no ho és. La persona que té consciència, que té prou capacitat de mirar cap a dintre i dir això no ho he fet bé. I aquests nois saben que no ho han fet bé. El món pot ser molt hostil. Bueno, però és que, Xavier, aquí és on vaig. És a dir, jo quan escoltava aquests nanos, i per això insisteixo en el que és important que estem fent avui, que és escoltar també els agressors, perquè descobreixes moltes claus. Hòstia, pensaves, i això és una mica de conversa de cafè, però que els nens són molt vulnerables, però també són molt cabrons, perquè són molt intuïtius. I nosaltres, al col·le, doncs, ara, clar, jo estava fent catarsi de quan t'havies enrigut del noi això, que era més grosset, del noi que era més pèl roig, o del noi que era més estrany, o el noi que era més introvertit. O de l'homosexual, diguem-ne. Ja no et dic això. És a dir, aquestes coses que nosaltres havíem perpetrat, tal com el tema que havíem parlat abans, hi havia una naturalització de certes bromes que ara penses, hòstia, potser un tio que tu li vas dir, jo què sé, fatibomba un dia, o que menjava massa, doncs se'n tornava a casa i la vida d'aquest nano era un infern. Sí, però depèn de si... I aquestes coses ajuden... Però una cosa és el clima de... de broma generalitzada, diguem. I l'altre és ser... Però això depenent com ho empatitzin ells. Sí, però les paraules fan molt mal. Sí, les paraules fan mal. A veure, les paraules fan molt mal. Que tu et diguin gorda o gordo, que és el que em deien a mi quan era petita, fa mal. Uger, sisplau. Sí, jo el que a mi em sorprèn és el fet de... extirpem el nen, l'enviem allà 5-6 mesos, però clar, aquest nen no és així per casualitat. I en el sentit que... ha d'haver-hi tot un treball familiar i moltes vegades són dinàmiques familiars i les maneres de construir aquell adolescent, perquè un adolescent està en plena construcció de la seva educació emocional. Llavors, per molt que es treballi les famílies de manera setmanal, etcètera, etcètera, em sembla bèstia responsabilitzar exclusivament el nano d'aquesta situació. Penseu que són tres actors aquí, no? La família... a l'individu, que és la persona i la xarxa externa. O sigui, no és culpabilitzar només a l'individu. Realment, aquests nois que heu vist, hi ha un treball amb la família, hi ha uns permisos, hi ha una xarxa oberta. O sigui, realment són nanos que necessiten d'una intervenció superpotent perquè fora han passat una línia, ja que no és una línia normal, sinó que s'han ajuntat violència a casa, consum de drogues, absentisme... És que, perdoneu, la violència mai no és un fet simple. Correcte. Això que estem analitzant passa sempre. Així com la violència en termes polítics mai no és espontània, mai no acostuma a ser natural, aquí sempre hi ha una història. És a dir, aquests nanos han tingut una cultura de la violència a casa que en certa manera perpetren, o omplen un buit a través de la violència, o exerceixen una autoritat, i és molt difícil ensenyar-li a la gent que s'està molt millor estant bé. O pensa que alguns no han tret bones notes i fent bullying recolzant pel grup s'han sentit bé i han agafat aquesta imatge i aquest rol dintre del grup i s'han quedat amb aquesta etiqueta. Realment, fer un anunci, el que han explicat abans, rebre bullying per fer un anunci, podia haver sigut el tio més popular de l'institut. Sí, sí, sí. Seria interessant veure què hauria passat ara. Ha canviat 8 vegades. Però hi ha una cosa que ha dit també la Samantha que em sembla molt interessant, que és l'enveja. Totalment. És a dir, el diferent, aquest noi que ha sortit a la tele, que ha tingut tanta visibilitat, que tothom va dir hola, Edu, me llamo Edu, feliz Navidad. Clar, aquesta capacitat que hi ha enveja. Els que treuen millors notes poden ser assetjadors o no? Clar, tenir un perfil és molt difícil, però sí que és veritat que si un nano treu bones notes... Sí, a l'ampollon, diguem-ne. Pot ser assetjat, pot ser víctima. Víctima. I és més, una noia que es desenvolupa abans, que totes les noies fan 1,40 i la noia fa 1,60, i s'ha desenvolupat més,
pot ser víctima, també. Sí, sí, l'empollon fa ràbia, no, en general? Si agafem el perfil de Sacheró... És increïble. Però els motius poden ser infinits. O que els pares estiguin separats, o que faci una activitat que toqui el trombón, o que faci alguna cosa fora. Realment, qualsevol cosa que s'escapi una mica del grup. Però fixa't, tu has dit una cosa que a mi em sembla molt interessant, que és naturalitzar certes coses. Jo recordo que, per exemple, ara que has dit, quan els pares estan separats, en el moment que se separaven uns pares, diguéssim, quan jo estudiava a EGB, era un tabú. Llavors, quan algú era fill de pares separats, hòstia, deies... Ara és al revés. Què passa? Clar, és que estiguin casats. Hòstia, aquest tio... Els pares d'aquest estan junts. Li fem bullying, aquest li fem bullying. Però, en sèrio, això que era un tabú, si ho naturalitzem socialment, hòstia, fa que el tabú desaparegui. I ara es parla de bullying, i es parla de prevenció, i es parla superobertament, com es parla també de TDAH i de medicació per nens, que abans, si fa 30 anys algú de 13 prenia medicació... Potser et separaves, no? Què li passa, no? És que aquest concepte de naturalització és molt important. Ara estem en un procés de desnaturalització de moltes coses. O sigui, inclús... La diversitat sexual... Abans has parlat de la teva experiència escolar de fa 30, 40 anys, o la meva de fa 20 anys, i coses que passaven al meu institut, doncs passen ara i és incomprensible. Però tot això et porta... Totes les generacions tornen a cometre... els seus propis errors. Però, per exemple, l'Enric, abans en la seva entrevista, ha dit que ell repetiria una altra vegada que el seu fill passés tot aquest procés. Però per què? Perquè hi ha hagut un canvi social. L'institut és un reflexe de la societat. Sens dubte. Tenim l'Anna Boades amb la Meritxell, que ens explica com no una història. Un altre cas, també, colpidor. La Meritxell, a més, us anava sentint a tots i tenia moltes ganes de fer un parell d'intervencions. Primer, situem la història. Tu tens un fill que va patir bullying. Sí. Com us vau assabentar? Doncs vam ser afortunats, perquè ho vam veure. Quina situació vas veure i vas dir, què està passant? Bueno, en realitat va ser el meu marit. Ara ho expliques així, perquè ja han passat 8 anys i ja, diguéssim, ja t'has asserenat, no? En el seu dia els va portar a l'escola, en tenim dos. La petita l'havies de portar expressament a la classe, el gran es podia quedar en el pati, mentre l'hora d'entrada. I quan va sortir de deixar la petita, es va trobar un nen i dues nenes que el picaven a terra. Estaven picant, i ell s'estava agafant a la cama d'un altre pare, i quan el meu marit va fer acte de presència preguntant què està passant aquí, el meu va dir, això és cada dia, això és cada dia, i va marxar cap a classe, perquè era l'hora d'entrar. Va sonar el timbre i va marxar. Llavors el meu marit em va trucar i em va dir, ha passat això... I a partir d'aquí vau començar a estirar del fil i us vau adonar? A partir d'aquí, de cop i volta és com si se t'obrís el terra i tu caiguessis 25 metres fondo i poguessis notar gairebé el foc, no?, que diuen que hi ha al centre de la Terra. Perquè d'alguna manera et sents, tot el que heu dit, et sents culpable, et fas moltes preguntes. Serà veritat que està patint assetjament? Vaig posar-me en contacte amb l'associació, que ara col·laboro, i el Joan, que és el responsable de l'associació, va fer una sèrie de preguntes, i jo li vaig dir, pot estar una mica assetjat. O sigui, ni tan sols volia admetre que pogués estar assetjat. Però no teníeu sospites? Ell no tenia actituds a nivell psicològic que us feien sospitar que alguna cosa estava passant perquè ell no acabava d'estar bé? En aquests mesos que va estar passant això, vam portar-lo a fer proves de celiaquia, intoleràncies, al·lèrgies, dermatitis, vam portar-lo al CAP infinitat de vegades... Però el porteu a fer proves perquè a ell què li passa? Perquè amb ell el que li passa, doncs, mals de panxa... Clar, després, quan et treuen la vena dels ulls, te n'adones. Però explica'm els símptomes. Els mals de panxa eren els diumenges i els dilluns. Els mals de cap, terribles, quan el dia següent tenia esport. Perquè amb ell no era el millor dia de la setmana. Es treia les... O sigui, el meu fill tenia 6 anys, llavors, no? És l'època que cauen les dents. Se li movien les dents. És impressionant aquesta dada. 6 anys, eh? 6 anys, sí.
I se li movien les dents. Als 6 anys et cauen les dentetes, no? Doncs ell no esperava que les dents caiguessin en un procés natural. Quan veia que la dent se li movia, li agafaven com... Tenia com ansietat, igual que quan es feia una ferida petita i acabaves quasi bé tocant a l'os, perquè no podia parar de gratar-se. No... Dormia bé a la nit? No. Bueno, això va ser una cosa que ens va cridar molt l'atenció i per això vam anar al CAP, perquè els sustos eren espectaculars. Te'l trobaves al peu del llit a les 3 del matí. Ostres. Però que tenia terrors nocturns, terrors que es nocturns, diu. Terrors nocturns, sí, però no, ell no cridava del terror. Simplement s'asseia en el llit i diu, és que no vull estar sol. No et deia res més. Clar, és que el meu fill era molt bo, era un bonàs, no? És, per no preocupar, per no... I, bueno, i llavors de cop... I, bueno, això encara fa més ràbia, perquè si és un bonàs, és superbon tio. No? I llavors dius, és que és injust que li passin bé. I quan comença a posar punt i final aquesta situació? És a dir, quina mesura preneu vosaltres o el centre escolar? Com aquí, evoluciona aquí, tot això? Aquí, clar, és que clama una mica, perquè nosaltres quan vam anar a l'escola i vam dir, mira, és que ha passat això perquè ho hem vist, és que no ens podeu dir que no passa, no? I diu, no, si ja ho sabem, és aquest nen. Ah, ja ho sabeu. O sigui, tots n'esteu al cas i a mi no m'heu dit res, una cosa que no entenc. Llavors, com que estava primer de primària, i esclar, l'escolarització la preveies fins a segon de batxillerat, no? Mm-hmm. Doncs pensaves, home, si a primer de primària estem així, no sé si vull que continuï, no? I vam expressar-ho en una reunió que vam tenir amb direcció, que vam tenir amb direcció perquè vam sol·licitar que vingués direcció, si no, no venia. Ni cap d'estudis ni ningú, no? Quan ho vam sol·licitar, vam dir que estàvem realment descontents d'aquesta situació. Va ser molt desagradable. La reunió no us la puc explicar, perquè va ser molt desagradable. És d'aquelles reunions tan tenses que et tremolen les mans i no pots dir el que voldries dir. I l'única cosa que vam verbalitzar és estem molt descontents amb l'escola i demanarem un canvi. Nosaltres vam dir demanarem un canvi. Als 2 minuts, acaba la reunió, ens conviden a passar per administració, ens donen un paper i ens diuen, no, això és per demanar el canvi. Vam signar un paper i quan vam arribar a casa, el paper que no ens vam llegir allà perquè la situació era d'aquelles coses tensa, que signes sí, imatges, sí. No? Ens havien desescolaritzat els nens. Els dos no podien anar el dia següent a l'escola. Tot plegat, aquest desenllaç és una mica rocambolesc. Que sí, no, nosaltres... O sigui, i, bueno, és més, com que no vam poder dir res a ningú, de cop i volta el rumor es va transformar a un nivell, clar, perquè nosaltres de cop i volta, d'un dilluns a un dimarts, el nen no va anar a l'escola. Però i què vols dir? Quin rumor va començar a córrer arrel d'això? Que sí, havia rebut assetjament sexual per part de professors. Clar, si tu no dius res, la cosa es va... Bueno, allò era com un tornado de la gent trucant, i pensava, dic, bueno, sortirem a les notícies. No van sortir les notícies. Però d'això, perdona, quina edat té ara el teu fill? 14. 14. I què et diu? Quan dius, vaig a parlar... Que hi vagi, que hi vagi. Ah, que hi vagi, ho diu. Sí, molt sí. Bé. El meu bé. És, escolta, és dels que... parles extraordinàriament bé. Tens una capacitat narrativa que estem tots escoltant amb molta atenció. Sí, sí. Però fixa't que automàticament la solució és fora el nano. Fora el nano, de 6 anys, eh? Vull dir, vagi-se'n a un altre lloc. Quan veu anar a una altra escola, es va solucionar? Bueno, vam anar a una altra escola... Nosaltres vam tenir una mica de mala sort, les coses allà on siguin, perquè jo estem parlant aquí de víctimes, d'assetjadors... Jo crec que moltes vegades és un tema circumstancial, no? O sigui, a mi també, quan era petita, m'han pogut dir gorda i m'ho he passat, bueno, una mica pel forro. Yeah. I altres moments de la meva vida m'haguessin dit gorda i m'hagués enfonsat amb la misèria. Clar. Llavors, clar. Això també és circumstancial. Doncs el mateix passa, que la vida és tot... forma part de les circumstàncies. Vam canviar d'escola a mig curs, vam anar a petar en una altra escola que ens van acollir, gràcies a Déu, perquè, clar, vas amb dos nens un mes de febrer i, escolti, que me'ls volen, no? Llavors te'ls accepten en una altra escola, aquesta escola no va acabar de funcionar i vam fer un tercer canvi. Llavors, bueno... Sí, sí. No, té un avantatge, els meus fills són molt sociables i molt adaptables, perquè han canviat 3 vegades d'escola, yeah. I tu has de mirar una mica així, treure-li una mica de ferro. I ell li ha tret ferro a tota la història, amb el pas del temps, quan mira enrere?
Ell, quan mira enrere, ell tenia 6 anys. Als 6 anys, els psicòlegs ho diran, eh? Però als 6 anys les coses les vius d'una determinada manera, que no és la mateixa que quan ets adult. No. Per això també dic que és una recordar, eh? Costa de recordar. Exacte. Tenir 6 anys. Sí, sí. Exacte. I 5, i 4. Però ell és molt conscient... O sigui, ara dic una cosa molt bona de l'Arnau. És molt hàbil trobant qui està patint. Clar. Molt hàbil. És evident. Sí, és molt empàtic. Pilla... Perquè empatitza molt la... Clar. Ho pilla a l'acte. I no només ho pilla, sinó que agafa el nano de l'orella, tal qual, eh? Us ho dic, tal qual. I el porta al cap d'estudis. Li estan fent això en aquest nen, no sé què... No sé quan. Perquè ell, ell que va... En una escola treballa o està? No, no, ella ara té 14, no? Té 14 anys. Perdona, té 14. Perdona, sí. O sigui, segueix estudiant. I per tant, i per tant... No, no, és penetjament laboral. Com a alumne, agafa, com a alumne agafa un altre per l'orella i diu... Clar, quan veu algú que està patint... Sí. Quan veu algú que està patint, no algú que està agredint amb un altre. Quan el veu algú que està patint, diu, tu t'has de queixar. Tu t'has de queixar perquè els teus pares no podran fer... O sigui, és que... El discurs és, els teus pares no poden fer res aquí dins de l'escola. Per tant, has de ser tu que has de buscar les eines. I els professors, els directors, els caps d'estudis et poden donar un cop de mà. Així com hi ha còmplices, també hi ha salvadors. Sí, clar. Avui ens hem focalitzat en la mala gent. Però escolta, per qui ens estigui veient, sobretot a la televisió, hi ha dimonis, però sort que hi ha molts àngels. Afortunadament, jo diria que hi ha més àngels que dimonis. I perquè també ho va saber treballar, perquè l'Arnau és un supervivent i és una persona que podrà anar endavant i que, a més, té una certa empatia cap al que pateix, que no tothom vol veure qui pateix. I que ha desenvolupat unes eines que, potser, amb aquest patiment no podria... No? Era difícil poder fer aquest canvi, no? Potser en aquell moment, amb 6 anys, no sabia com gestionar els conflictes, això feia tirar-se un pas enrere i que llavors qui l'assetjava tirés un pas endavant i que, coi, no? Sí, però si en lloc de 6... Que ha desenvolupat aquestes eines per poder no solament ell integrar-ho, sinó ajudar la resta. Les hem desenvolupat tots, eh? O sigui, perquè el treball a casa és... O sigui, no és una qüestió només d'ell, sinó que aquí entrem a treballar-hi tots, perquè si no treballa tota la família... Per això, quan moltes vegades diuen que els actors... També és l'individu, és l'escola, és la societat, és la claca, és l'agressor. O sigui, culpabilitzar no es pot, no es pot culpabilitzar. Vull dir, al final has de trobar amb les circumstàncies i intentar entendre aquestes circumstàncies. Això és un treball que ha de fer tothom. Per això, quan abans preguntaves, Xavier, si era més fàcil ser pare d'una víctima o d'un agressor, jo et dic que d'un agressor. Jo et dic... Et hagués semblat més difícil. Més difícil, sí. Perquè és que quan t'ho diuen t'has de quedar molt parat. Sí. T'has de quedar molt parat. Afortunadament vivim en una societat on la víctima té més preeminència. És a dir, se la cuida més. Sí, però tampoc podem agafar els agressors. Sí, però tampoc podem agafar els agressors i oblidar, i obviar. Jo estic en contra de la cultura cristiana de la culpa. Com a pare... Sí, sí. Prefereix. Sí, però en una societat on la fortalesa és un valor en alça, tu vols ser el pare o fort, no? Però igual que volem que els que han estat víctimes vagin endavant, també hem d'entendre que els nois que han estat assetjadors i agressors també han d'anar endavant. Vull dir, no se'ls pot... I que tothom ha d'avançar i que tothom es pot equivocar. No se'ls pot estigmatitzar de per vida, en absolut. No se'ls pot estigmatitzar de per vida. I també hem de reeducació. Clar, ja està. Ni la víctima serà víctima per sempre més. Que això és una altra cosa, no? Dius, has de ser víctima tota la teva vida perquè t'han fet assetjament una vegada? No. Poden passar altres coses. Que et poden fer més víctima. Però fixa't, novament, amb això també la percepció dels pares ha canviat molt. Abans, per exemple, hi havia molts pares que deien, quan et pagaven, deien, cony, torna-t'hi. Torna-t'hi i s'acabarà. Sí, sí, jo també ho he fet. Oi que sí? Sí, sí. Parlava abans de la naturalització. Abans, això era la resposta normal. Hòstia, m'han fotut un calbot. Hòstia, tio, és que no tens autoritat. Torna-t'hi i veuràs com s'acaba. I perdona, i per molt... I hem de dir una cosa molt important. I quan a l'escola ens pagaven, però pagar vol dir que tu et foties així. Sí, però Xavier, això és una altra cosa. No, no, no. T'estic parlant de nens. Hi havia pares que deien massa poc. Clar. I si t'ho fares per alguna cosa? Per alguna cosa. I si t'ho fares perquè has fet alguna cosa malament? No era el cas de casa meva, però... Xavier, et dic per una cosa. És que, malgrat funcioni, està malament, perquè no funciona mai.
És a dir, hi ha gent que, per exemple, per això que tu dius, defensava, jo em dedico a la música, defensava les escoles russes, quan aquells professors que maltractaven els nanos quan tocaven, que els feien tocar, perquè deien que no, que així sortien... No, no, és que no. Perquè la gent només es fixa en el tio que ha triomfat. I els 3.000 nanos que no han arribat a ser pianistes perquè els han deixat... Perquè no tenen dits, els han deixat tocats, els han maltractat. Perdoneu, gràcies, Meritxell. Gràcies, Meritxell, per portar-nos una història. I per haver-la explicat d'aquesta manera. I es pensen... Estàvem tots atents. Era impossible que captivessis més l'atenció. Gràcies. I records als teus fills. Molts records de part de tots nosaltres. Anna, gràcies. A tu. Gràcies. Bé, arriba el moment que tinc que dir un missatge. Haig de dir un missatge. Samantha, avui no has fet proclames indignades... És veritat. Espera't, que encara tenim alguns segons. No, però molt poc, pensa tu, perquè... Mira, abans d'acabar... Com cada any, Televisió Espanyola col·labora en la campanya Una joguina, una il·lusió. Si voleu col·laborar també vosaltres en aquesta campanya, ho podeu fer comprant aquest bolígraf. Aquest bolígraf. I això farà que arribi una joguina a nens i nenes que d'una altra manera no seria factible, no els hi arribaria. Si voleu saber on comprar aquest bolígraf, sisplau, cliqueu en l'adreça electrònica que apareix en pantalla. Aquesta és la qüestió. Aquest és el bolígraf. I aquesta compra fa que alguna criatura rebi els seus reis. Haig d'agrair la presència... Samantha, pensa tu el que diràs. Ho faré al revés. És que estic corpresa. Javier Feliz, psicòleg. Gràcies. Albert Vallès, professor d'Institut. Gràcies. Gràcies a Samantha... No, no, no. A Uger, a Matller, Sílvia Targona, Bernat de Déu. Gràcies també a Anna Boades... I Samantha Villar, l'última frase. Al final tots som víctimes. Molt bé. No és molt alegre, però... A la llarga... És un titular, no? Us diuen... Bon any, Xavier, ja ho diré. A la llarga... A la llarga tots som... O serem víctimes. Ens en sortirem. No, escolteu. Compreu els bolis, sisplau. Vinga. I nosaltres la tendència... Si ningú fa res per evitar-ho, seria que el dijous que ve tornaríem a ser aquí. Fins aleshores. Gràcies. Els moments de dubte pel món que tinc al cap per quan era invencible.